Comencem l'últim tutorial, comencem rigging facial. Avui crearem tots els controladors necessaris per poder aconseguir expressions facials al final. Així que anem a començar, però abans avisar-vos de que estem davant d'un personatge que intenta ser bastant realista, té unes mides realistes, té unes textures realistes, etc. I tot això el que ens porta és que veureu que jo quan treballi amb aquesta cara segurament farà una mica de por. Entrarem en aquell Uncanny Valley, no? Allò que quan intentes arribar a un realisme molt absolut en la recreació d'una cara humana, que ràpidament, si no ho fas perfecte, hi ha certs aspectes que fallen i se't fan molt incòmodes de veure. Segurament serà el cas quan intenti fer-li expressions en aquest senyor, vale? Ja us vaig avisant perquè arribarem al punt i veureu que no controlo massa, perquè de nou, de rigging jo tampoc és que sàpiga infinit, i molt menys de rigging facial, vale? Que és un altre món completament, és igual que l'animació facial, també és molt complexa. Però bé, això no vol dir res, perquè la majoria de vosaltres teniu personatges una mica o bastant més cartoon, els allunya molt de la realitat, per tant us serà molt més fàcil aconseguir bones expressions i aconseguir resultats interessants amb aquest temps, amb aquest curt temps que tenim per fer el rigging. Per tant, no us preocupeu i comencem a fer la feina. En l'últim tutorial vaig com deixar ja el rig, entre cometes, preparat, no? Perquè si algú no havia de fer la cara, doncs ja pogués tenir el personatge acabat. En el meu cas, com hem de fer la cara, anem a tornar a mostrar tant el grup d'IK com el grup de Skeleton amb la H, vale? Tornem a mostrar-ho tot. I aquí el tenim ready per començar a riguejar aquesta cara. I començarem per les mandíbules, vale? La lower jaw i la upper jaw, vale? Volem que es puguin obrir i tancar, i per ara ho hem de fer amb els propis ossos, i òbviament aquí estem fent els controls i de més, així que hem de passar a tenir controls. Abans dir-vos que he estat millorant una mica l'obertura d'aquesta boca. Jo crec que segueix faltant una mica més de feina, de skinning, vale? Tornem al tutorial número 2, no? Podríem dir, però sí que he repartit una mica més els pesos entre aquests vèrtexs, cosa que ara li dona una mica més d'arrodoniment a aquesta boca quan s'obre. Vale? Sobretot tinc això en consideració perquè he estat provant el tema de les expressions facials, fer que somrigui i de més, i he trobat certs errors que espero que amb aquest nou skinning s'hagi solucionat una mica. Veurem. Per ara anem a crear els primers controladors. Anem a ocultar una mica la malla i anem a posar-nos... anem a crear primer, aquí dalt, com sempre, si entrem a la secció de curves, tenim el crear una curva, vale? I crearé un cercle nou que em posaré, a veure, amb la front view, ens allunyem de la mà i pujaré aquesta corba fins aquí. Tornem a la perspective. Perfecte, la deixo aquí. I vaig a obrir-me la pàgina web d'aquell add-on de corbes que vaig utilitzar en el tutorial anterior, que és aquest, si us en recordeu. Copiaré això i ho enganxaré. En principi es poden crear un botó per aquí en la zona d'aquí dalt, on tenim com accessos directes per això, però no en tinc ni idea de com. La veritat, o sigui, no sé com es crea. Així que, bueno, ho deixarem així, aniré minimitzant. Simplement, ja sabeu, per pintar aquestes corbes, vaig a pintar-la groga i ja minimitzo això i ja em queda pintat de groc. Fantàstic! Vale, anirem a crear, doncs, aquest primer controlador. Normalment es solen posar els controladors per obrir i tancar la boca i tractar amb la mandíbula, es solen posar per aquí, no? A la zona del bigoti o a la zona de la barbeta, i és el que faré, vale? Un controlador per cada un dels jaws, un per al de dalt i un per al de baix. Perfecte, jo crec que amb una forma així quedo satisfet. Cliquem fora, tornem a clicar dins. Entrem en perspective. Vale, acabarem de retocar una mica això. Us recordo que, com sempre, aquests controladors han de ser visibles, s'han de poder agafar fàcilment, s'han de poder seleccionar, no? Però també és important el fet de que tampoc siguin super molestos, que no estiguin molt al mig ni res. Jo crec que aquí és una bona zona. Llavors entrarem a la right view i duplicarem aquest amb Shift D per duplicar. I el portarem cap aquí sota i el rotaré una mica perquè quedi més seguint com aquesta barbeta, no?
I tot el podria posar aquí, Allò que quedi a la zona de la barbeta, a veure com queda des de davant. Per així no molesta tant, saps? Tenim un aquí, i jo crec que és interessant, com es veu. Fantàstic. Doncs ara sí que tornem a mostrar els ossos, per tant, venim aquí a l'outliner i cliquem a la H en el grup d'ossos que he ocultat i veiem una mica la situació que tenim. Vaig al Display Layers i oculto la malla un moment perquè anem a recol·locar els pivot points d'aquestes formes. No sé per què, quan la selecciono... Ara. L'he seleccionat i ha desaparegut la forma. Vale, amb D i V baixa, movem, ja sabem això de sobres, movem el pivot point d'un controlador i de l'altre. I superimportant, abans de res més, seleccionem els dos controladors i fem un freeze de totes les seves translacions, rotacions, escales, etc. I tot que quedi a nu aquí dalt, vale? Tant per un com per l'altre. Perfecte, doncs tornem a mostrar la mesh i aquí tenim una mica el nostre resultat. Vale, tenim aquí els dos controladors i el que anem a fer és, com sempre, connectar aquests controladors amb les seves... amb els ossos, vaja, no amb les seves res, amb els ossos. Abans, però, potser estaria bé nombrar aquests nous controls. El primer jo li diria upper jaw, 0,1, i el segon seria el lower jaw. Perfecte, doncs connectem l'upper jaw. Primer seleccionem el controlador, vale, aquí. Després seleccionem l'os. Important seleccionar el d'aquí, vale? És a dir, aquest d'aquí, no aquest, perquè aquest és un end joint, vale? Important seleccionar primer el controlador i després si seleccioneu la fletxa aquesta que ens crea l'os, vale? Ja ho selecciona d'on ve la fletxa, és a dir, el seu predecessor, no? L'os aquest. Llavors ja ens va bé, seleccionem aquests dos i fem un constraint d'orient, l'obrim per veure que estigui el maintain offset, tot i que com estan en el mateix punt no ens afectaria, però bueno, ja que som, li donem a apply i fem el mateix amb l'altre, seleccionem el controlador de la barbeta, seleccionem la fletxa del lower jaw i fem un apply. I en principi ara, si movem ja el controlador, pròpiament dit, ja ens fa cas, i el controlador, pròpiament dit, ja ens fa cas. Ara, important, hem de reordenar aquest upper i lower jaw, aquests dos controls nous, així que obrim el grup de controls, que ja comença a ser bastant extens, i anem a plegar els arms, per exemple, no necessitem per res, la leg tampoc, el que hem de buscar aquí, tot això és la mà... Òbviament aquí ho tindrem una mica diferent, de nou, perquè jo tinc un braç IK i un braç FK, per tant no tindrem exactament igual això, però bueno, el que estic buscant és el head, vale? Que és el que volia que fos el pare d'aquests dos controladors, vale? Us recordo que estem seleccionant controladors, no els ossos, vale? Així que agafo el controlador del head, que seria aquest. Bueno, de fet, no agafo el controlador del head, sinó primer l'upper i lower jaw, i després el head, vale? És a dir, primer els fills, després el pare, i P. I ja queden sota el head, aquí el lower i l'upper jaw. I en principi ara si moc el cap, comprovem com sempre, es mouen els meus controladors, per tant, perfecte, i tot i així puc seguir obrint la mandíbula i retocant aquest cap i tot es mou correctament. Bueno, primera part del tutorial, bastant senzilleta, bastant acceptable. Ara anem a per una segona una mica més difícil. Anirem pujant de dificultat fins a arribar a l'última, que jo crec que és una de les que menys dificultat tenen i les que més divertides segurament us resultaran, que serà fer expressions facials per vostre personatge. Però abans anem a continuar i anem a fer la zona de les celles. Per fer la zona de les celles jo directament ocultaria els ossos de nou, anem a ocultar tant el grup IK com el grup Skeleton, ocultem tot això i anem a concentrar-nos potser fins i tot en front view el que és el nostre personatge. Perfecte. Seleccionarem la malla i farem clic dret, mantindrem el clic dret i entrarem al modo Vertex o al modo Face. Jo seleccionaria el modo Vertex, vale? I ara aquí ve una mica la història. Primer de tot, farem una selecció simètrica per només haver de seleccionar un costat una de les celles i que automàticament es seleccioni l'altre. Com ho fem? Aquí dalt tenim l'opció de Symmetry. Vale? Si no la veieu, potser és que ho teniu plegat això, heu de trobar el desplegat just de Symmetry. Vale? Però ja hauria de ser, l'hauríeu de veure. Llavors, obrim el Symmetry amb aquesta fletxeta i tenim un que es diu Topology. Cliquem a Topology i el que ens demana ara Maya, Select a Mesh Edge, no m'ha deixat llegir-ho, però bàsicament el que ens diu és seleccionar el centre
a partir del qual vols que es faci aquesta simetria. Selecciono aquesta línia, que és la central del meu personatge, si us fixeu per on vaig, clico una i automàticament diu, vale, perfecte, ja tinc la teva simetria. I ara jo, si selecciono qualsevol dels vèrtexs, veieu que em selecciona el seu equivalent de l'altra banda. Si jo faig una selecció així, em selecciona tots els equivalents de l'altra banda. Fantàstic. Important no fer aquesta selecció, o vigilar quan la feu, perquè us selecciona també, a veure que ocultarem el cap, us selecciona també la part de darrere, vale? Així que quan feu seleccions així, com si fos això l'explorador de Windows, quan seleccioneu carpetes o l'escriptori de Windows, importantíssim venir aquí, fer doble clic al Tool Settings i seleccionar aquesta opció, Camera Based Selection. Llavors, si feu aquesta selecció, ja no selecciona per darrere, només el que veu la càmera. Per tant, si l'orella es veu, la seleccionarà. Si no es veu, no la selecciona, d'acord? Així que tingueu en compte això. Però bé, jo no vull fer seleccions tan grans, prefereixo fer una selecció molt més explícita i personalitzada i aniré seleccionant tots aquells vèrtexs que estiguin a prop de les celles. Vale? Costa de veure, la veritat, els vèrtexs que estic seleccionant perquè no sé, utilitzen uns colors que al final, sobretot el groc, aquí sobre la pell poc es veu, no? Però bueno, aniré seleccionant una mica per sobre de les celles, una mica per sota les celles. Al final estic seleccionant, vosaltres si moveu les vostres celles, heu de veure tota la zona que se us mou. Vale? Jo com tinc un personatge molt realista és fàcil d'averiguar què es mou i què no es mou quan jo moc les meves pròpies celles. Llavors és més senzill seleccionar l'equivalent en aquest personatge aquí perquè és un personatge realista. En el cas de que tingueu un personatge menys realista i sigui més cartoon, no hi ha cap problema. No sé per què m'ha seleccionat aquí l'objecte. No hi ha cap problema perquè anirem fent proves. Vale? Ara us aniré ensenyant una mica quins paràmetres aniria bé assolir a l'hora de fer la selecció d'aquestes celles i de més. El que anem a fer ara, el nostre objectiu, és poder moure aquestes celles i poder fer que pugui estar enfadat, que pugui estar sorprès, no? És a dir, que les celles tinguin una mica de moviment, un mínim de moviment. Per tant, selecciono bastant aquesta zona i després per aquí ja selecciono tota aquesta zona. Vale? Si trec un moment les textures, més o menys el que he seleccionat, ara es veu millor, és tot això d'aquí. D'acord? Deixeu-me revisar que no em deixi cap punt així interessant, potser aquí un d'aquests. Perfecte, fins i tot seleccionaria potser una mica aquesta zona, veurem si em sobra o no, però bueno, jo selecciono tot això i després ja ho veiem. Vale, jo crec que amb això estic content amb la meva selecció. Aproximadament, vale? De forma aproximada he seleccionat els vèrtexs que formen part de les celles. Feta la selecció, pujarem a dalt i buscarem l'apartat, si estem sempre que estiguem a rigging, important, l'apartat de deform. D'acord? Obrim aquest apartat i baixem fins a lattice, aquest apartat aquí, i obrirem les seves opcions. Obrim i tenim aquí el Lattice Options. Aquí ens descriu una mica, cosa que ens va guai, perquè bàsicament el que ens està dient és aquest Lattice Options envoltarà la geometria amb una grid, no? Amb una graella flexible, la qual ens permetrà retocar la forma de l'objecte. És quasi com si féssim un nou skinning, però només de les celles. Vale? Aquest és un mètode de fer. També es pot fer amb ossos, com hem fet la resta del cos, que el podem deformar amb els ossos que hem creat, es poden fer les celles amb els ossos. Però aquest mètode crec que és molt interessant també de conèixer i d'aprendre'l, perquè és una altra forma de treballar amb malla i crec que és xulo. Però bé, per defecte us vindrà així. Vale? Així és com us vindrà per defecte. I jo ho deixaria tot per defecte menys dues opcions. Primer, Group Base and Lattice, seleccionat. I segon, Freeze Geometry, també seleccionat. Vale? Això ens agruparà els objectes que ens generi aquí a l'hora de retocar aquesta malla i de formar-la, i també el Freeze Geometry ens estalvia, en principi, si no m'equivoco, ens estalvia errors. Però ho puc mirar. Vale, ho he buscat i bàsicament correcte, O sigui, agafa aquests vèrtexs que hem seleccionat i mantindrà aquí tota la deformació. No farà que es pugui moure aquesta deformació o que pugui baixar cap al nas o una cosa així. O sigui, la mantindrà en aquests vèrtexs que hem seleccionat. Així que ho fem així, tal qual, vale? Group, Base, Lattice i Freeze Geometry. Li donem a Create. I ens crea aquestes estranyes línies que, i si ens hi fixem aquí en l'outliner, ens ha creat un Lattice Group i dos objectes, el Lattice i la Base. Si agafem el Lattice, podem seleccionar-lo a través de l'entorn 3D o a través de l'outliner, com vulguem, i fem clic dret Lattice Point, podem seleccionar aquests punts i moure'ls.
Podem fer així i si us hi fixeu, la cella em segueix. Òbviament la puc deformar fins a que no sembli gens una cella ja, però si us hi fixeu ja tinc cert control a l'hora de... Vale? És un control una mica brusc, de cop, si anem aquí en perspectiva, veureu que, i sobretot si mostrem la malla, veureu que el que està fent al final és moure uns vèrtexs molt específics, vale? Però bé, ja tenim cert control sobre aquestes celles. Vale, tornem a la Front View i el que anem a fer és sortir d'aquest modo, anem a Object Mode i anem a retocar aquestes opcions, perquè podem retocar aquestes opcions. Això al final és una grid i la podem retocar posteriorment, per això tampoc hem tocat massa quan l'estàvem generant. Per veure-la haurem d'entrar al FFDU Lattice i a la Channel Box trobarem aquestes opcions d'aquí. La S-Divisions, T-Divisions i U-Divisions. Aquestes divisions són literalment les que ens permetran deformar aquesta malla. Si jo augmento, per exemple, les S-Divisions, que ara mateix n'hi ha una a la dreta i una a l'esquerra, és a dir, dues, si jo això ho pujo a 10, per exemple, em crea moltes més línies, les quals jo, si faig clic dret, puc entrar a... Espera't... Aquí, Lattice Point, important que quan feu clic estigueu com just a sobre el lattice, si no us farà cas com a la malla i entrareu a retocar la malla. A veure, aquí, Lattice Point. Ara puc agafar aquests points i tinc una deformació molt més específica d'aquesta zona o fins i tot d'aquest punt en concret. Ara tinc moltes més opcions, abans només tenia aquesta banda i aquesta banda, no? Així que farem una cosa així, jo ho deixaria en 4 verticals, vale? No sé per què se m'ha tret, 4 verticals. Aquest és, a veure, surt un moment, si anem a perspectiva, també té fons, a veure que es veurà millor així. Vale? Tenim els tres eixos, les 3 coordenades, d'acord? I per ara la coordenada 1, que seria la de fons, no? Només té dues. Si li posem 4 també tindrem una mica més, per si de cas necessitem una mica més de presència aquí de punts, vale? de formació. Això al final també existeix, per exemple, en el Photoshop. Hi ha una deformació semblant, òbviament en 2D, però existeix una cosa semblant, que pots deformar una forma o un dibuix que has fet per acabar-lo de readaptar, no? Jo ara puc agafar certs punts i anar deformant aquesta malla. Però això no acaba aquí, perquè si tornem a la vista frontal, si jo agafo, per exemple, això d'aquí, no? I ho pujo moltíssim, d'acord? Una barbaritat així, puc veure que la deformació que em fa és molt bèstia, no? Molt específica, molt forta. Això ho puc suavitzar. Per tant, el que faré serà segurament animar-ho perquè pugueu veure una mica el suavitzat que fa. Seleccionaré aquests, faré S, passaré el frame 10 i ho pujaré això una mica i ja tinc l'animació creada. Vale, perfecte. I ara el que faré és entrar en el lattice, vale? Tenim aquesta opció d'aquí, FFDU. Si la clico, m'obre més opcions. Vale? Fins ara veiem la Lattice Shape, que podríem retocar aquí una mica la grid, i aquí tenim el número d'influències que li podem determinar. Seria com una subdivisió, seria com afegir-li subdivisions a la deformació. Si jo això ho pujo a 10, vale? I ho mirarem des de la perspectiva millor, podem veure que la deformació és molt dura, no? Això ho tinc a 2, que és el mínim, vale? Ho puc pujaré, jo què sé, no sé quin és el màxim, vale? Però posem 10, per exemple. Com veieu, m'ho ha suavitzat molt, i si ara veiem el moviment, veiem que ha repartit molt més aquest moviment. Jo he seleccionat aquests vèrtexs d'aquí, del lattice, vale? I al pujar tot això, m'està pujant també vèrtexs d'aquesta zona d'aquí, m'està deformant molta més cara de la que tocaria. Això és la subdivisió, d'alguna forma, vale? Subdivideix molt més i reparteix molt més el pes del moviment que jo he realitzat per tal de suavitzar-ho tot. Vale? Portarem el frame 10 i anirem retocant. A més de 10 ho portaré a 5 i veieu que ara ja no afecta tant en aquesta zona d'aquí. Si ho baixo a 3, cada vegada la zona de deformació es queda més en la zona que jo he seleccionat i si ja poso 2, doncs queda completament aïllat a la zona que he seleccionat. Bé, jo no sé, aquí ja no puc recomanar algun concret perquè he anat comprovant que depèn molt del moviment que vulguis aconseguir i per això també recomano estar-se un rato en aquest punt, vale? En aquesta creació de lattice, on ara vaig eliminar aquí, a veure, anem a front view, vaig a seleccionar aquests 3,
que és on he fet keyframes i vaig eliminar-los manualment. Delete, delete primer el 10 i el 0 delete també. Vaig eliminar tots els keyframes. I a mirar una mica, seleccionant diferents punts, vale, de la meva malla aquesta de Lattice, anar veient quins punts m'interessa retocar i quins no. Per exemple, per tal de fer que aquesta cella s'aixequi una mica com potser no m'interessa seleccionar tots aquests i pujar-los, perquè em deixa aquí una zona super desèrtica, no? Sembla aquí una planícia enorme. Llavors potser m'interessa més seleccionar només els de dalt i que deixi aquesta zona una mica més tranquil·la, no? O fins i tot els d'aquí més a dalt. Però llavors ja han de formar molt la cella, me l'agranda, no? I tampoc m'interessa, però potser aquests tres aquí. No és anar veient una mica, però l'important aquí, i ara veureu amb el següent pas, vale? És aconseguir crear diferents controls. Per exemple, un central on puguis aixecar això una mica, un de més, un d'allà a la cella de l'esquerra d'aquest personatge, on pugui aixecar aquí una mica això, o moure-ho cap aquí, un altre de la cella mitja, on pugui acabar d'aixecar això una mica, i finalment del final de la cella, no? Potser aquest seria el final de la cella, aquest la zona mitjana de la cella i aquest la zona inicial de la cella. Podríem determinar-ho més o menys així, vale? I ja podem moure la nostra cella al gust. Per exemple, aquí potser ens interessa només moure aquesta zona d'aquí i apretar la cella i deixar aquest fora, no? És anar veient una mica el moviment. És molt complicat quan no ho has fet mai, perquè no saps exactament què decidir. Sempre podeu tornar a crear el Lattice i veure... O sigui, tornar a fer aquest pas sencer, si veieu que no us acaba de quedar bé. Però a veure si amb el meu exemple us puc donar una mica de llum. Perquè bé, ara tenim aquest Lattice, no? I guai, perquè ens deforma la malla i tot el rotllo. Però ja està. Vull dir, poc més fa, no? En el sentit de que com animo jo això. Per tal d'animar aquesta zona, el que haurem de crear des d'aquí, des del menú de Form també, són clusters. Els clusters heu d'entendre com un controlador que estarà relacionat directament amb certs vèrtex d'aquesta malla que hem creat d'aquest Lattice. Bé, abans de crear el cluster, per si de cas anem a nombrar aquest Lattice, perquè ve amb un nom així una mica, que el podríem deixar perquè no crearem més Lattice, no? Però imagina que el teu personatge en té 3, llavors està bé com tenir-los tots ben nombrats i ben ubicats, no? Dins de tota aquesta jerarquia que estem creant del RIG. Bé, anem a començar pel grup, que li direm, com veieu, tots comencen per FFD, que FFD és Freeform Deformer. Així que farem FFD, /, li posarem brow, vale, de celles, bueno, brows, de celles, i aquest serà el grup de l'FFD, vale? Llavors aquí ja li direm FFD brows, li posarem Lattice, crec que anem amb dues T's, correcte, i aquest li direm, copiarem aquest directament, el mateix nom però /, base, vale? La base no acabo d'entendre encara ben bé per què serveix, perquè és com un marc de tota la forma, que si el moc tampoc afecta en res, no ho sé dir, no ho sé especificar exactament per què ens serveix la base, però sobretot on hem de treballar és amb la Lattice típica, vale? I anar agafant diferents vèrtexs per tal de deformar. Vale, jo estic fent proves i crec que moure aquesta zona d'aquí jo crec que em va superbé. Del plan, això podria ser per mi ja un controlador, vale? Perquè el guai també d'això és que podrem escalar, per exemple, i fer cosetes, vale? Puc escalar en l'Egix, per exemple, i apretar-ho tot. Puc fer diferents elements, no? Així que, un cop nombrat això, selecciono els vèrtexs que vulgui fer, per exemple, de la zona central entre cella i cella, i vindré al menú Deform, obriré les opcions de cluster, per tenir aquí les opcions de cluster. Això podeu deixar-ho en relative, vale? Ja va bé deixar-ho en relative, per defecte no sé com ve, sense relative, li podeu donar relative, i li donem apply. Vale? D'aquesta forma deixarem el menú obert i ens ha creat ja un primer cluster, vale? Que està aquí, el tenim en el outliner i també el tenim físicament en el món, l'únic que per seleccionar-lo costa moltíssim, o sigui, has de ser super específic, i de fet estic sent incapaç. Jo crec que perquè per defecte m'agafa abans la malla que no pas el cluster. Potser si bloquejo la mesh aquí sota el display, ara sí que em deixa ja seleccionar aquest cluster. I si us hi fixeu, aquest cluster m'està deformant exactament els vèrtexs que jo he agafat del Lattice. Vale? Puc escalar-lo, puc rotar-lo fins i tot, puc fer les barbaritats que jo vulgui.
Llavors anem a crear diferents clusters. Usem el lattice un altre cop. He seleccionat aquests abans per fer la zona central, així que ara passaré a fer l'ull esquerre seu, el dret que estem veient nosaltres, no? Però és l'esquerra del personatge. Seleccionaré potser aquests d'aquí, veuré una mica el seu moviment i potser també em va bé seleccionar només aquests del mig. Jo crec que sí, Això és anar veient, vale? I és anar provant i sempre es pot tornar enrere, refer aquest lattice i dir, vale, prefereixo X elements, no? Però jo crec que agafar aquests dos per deformar la cella i tal i portar-la cap aquí, jo crec que m'anirà fantàstic. Així que selecciono aquests dos i cluster. Perfecte. Torno a seleccionar el lattice, clic dret, lattice points, i seleccionaré potser, què et diré jo, aquesta zona del mig. Perquè si selecciono aquests dos, per exemple, i faig un controlador d'aquests dos, potser ja és massa cella. Llavors potser vull més control per fer certes formes interessants. Vale, agafaré aquests dos, perquè aquest només em deformaria la cella, correcte. Agafo aquests dos i apply. Creo un altre cluster. I aquí al final jo sí que agafaria aquests, o fins i tot només aquest, i ja seria el final de la nostra cella. Per tant, apply i creo un altre cluster. I aquesta zona d'aquí al final ni la toco, perquè està tan lluny que no em deforma quasi ni la cella, no? Està ja quasi al final, cosa que aquí ja la pell va bastant més arrambada, no hi ha tant múscul. De nou aquí, el nostre objectiu és aconseguir un bon moviment de les celles. Si esteu fent un personatge molt cartoon, serà molt interessant que feu proves, que seleccioneu zones i proveu, vale? Simplement aneu fent testing de com quedaria millor, perdoneu, i fins i tot pots anar retocant, aquí baixo, aquí no sé què, vaig a provar de fer-li que estigui enfadat, que estigui content, no? I després fas Ctrl Z i més o menys t'apuntes mentalment quines agrupacions de vèrtex són els que us funcionen millor a l'hora de fer certs controladors. Perquè jo ara aquí tinc els 4 clústers que he creat i puc dir, vale, aquest l'acosto cap aquí, aquest el pujo una mica, no? I el faig com sorprès o... no? Que t'està mirant com amb la cella amunt, no? I pots anar testejant i provant a veure què et funciona millor a l'hora de fer certes expressions pel personatge. Vale, anem a nombrar aquests clústers ja per començar. Tindríem el primer que he creat, que és el cluster One Handle, que li podríem dir CLSTR, no? De cluster, però sense les vocals, que ja ho estem nombrant tot molt així, no? Els controls li dèiem trls, l'FFD l'hem dit FFD, etc. Bueno, anem a posar cluster, vale? I després aquí faria barra baixa, i aquí li posaria mid, vale? Perquè és just al centre, ni dreta ni esquerra, llavors mid, brow, 0, vale? Perfecte. Copio, enganxo aquí, i aquest ja seria el primer de l'esquerra, per tant, aquest ja li posarem L de left, com ja fem molt amb el rigging, estem fent tot left, right, etc. Llavors tindríem el cluster left, brow, 0, 1, però aquí ens faltaria, perquè en tindrem 3, llavors li posaré A, B, C. Vale? Començarem per l'A. És a dir, l'A serà el més proper al middle i a mesura que vagi pujant en l'abecedari estarà més i més lluny del que és el centre de la cella. Per tant, aquest seria l'A, el següent seria el B i el següent seria el C. Vale? Així ja tindríem els nostres clústers ben nombrats. Ara anem a crear els clústers de l'altra banda. Per tant, venim aquí, lattice points de nou, i ara com estem fent justament l'altra banda, ja m'ho sé, aquest serà un, torno a seleccionar el clúster, aquest serà un altre, torno a seleccionar el clúster i aquest serà l'últim. Ja puc tancar això. I tindríem els 3 últims clústers, que aquí farem un Ctrl V amb el nom que ja tenia, i en comptes del left brow serà el right brow A. Copio, enganxo el següent i ja vaig canviant a B i a C. I així tindria ja tots els clústers nombrats, que ara puc seleccionar-los tots amb el Shift i Ctrl G per agrupar-los, i els tindrem tots dins d'un grup que també el podem nombrar, i serà cluster GRP. Perfecte. Doncs quasi diria que la feina més complicada de la zona de les celles la tenim superada. Per últim, potser abans de com donar per finalitzat això, miraria una mica de moure aquests, de moure els clústers. El bo és que com els estic movent, o sigui, els clústers els puc moure sense por, perquè... Bueno, he fet aquí una cosa que tampoc intentaré fer, jo que sé, que tingui la cella com enfadada. Per aquest clúster més petit. Recordo que bloquegeu la mesh per poder-lo seleccionar físicament, vale?
per estar enfadat normalment baixes bastant la cella. De nou, ja us aviso que el personatge, al ser realista, totes les faccions de la cara que li vulgui retocar segurament es veuran una mica cursejadíssimes, vale? Vaig ocultar un moment la Lattice, perquè si no em deixa seleccionar això. Vale, sí, jo crec que si fes les dues bandes semblaria més enfadat, no? Però veieu la deformació que, bueno, falla una mica, no? La veritat, no ens mentirem. Llavors anem a veure certes opcions que tenim per retocar una mica aquests vèrtexs i de més. Perquè amb l'eskinning jo crec que tindríem molt més control que amb un Lattice, vale? El Lattice és com zona específica que deformo. Llavors no tinc tant control com sí que tindria amb un skinning normal i corrent amb ossos i les seves influències. Però, tot i així, tenim diverses opcions. Podem tornar a mostrar la Lattice, per exemple. Veiem aquí la deformació que està fent i anem a veure si clico la malla, vale? Òbviament no em deixa, l'he de desbloquejar. Si clico la malla i me'n vaig al menú de Deform, aquí sota de tot tenim el Paint Membership. Si li fem clic a les opcions, ens obrirà un altre brush, molt semblant al que ja havíem vist de com vam fer l'eskinning. I el que hem de retocar és, en principi, l'FFD-U7. Vale? Aquest és el que hem de retocar. I jo, si trec points, per exemple, aquí hauria de determinar què faig. Vale? Si afegeixo, transfereixo o elimino vèrtexs afectats per aquest Lattice, si jo li elimino, per exemple, aquest d'aquí, torna al seu punt original, no? Si li afegeixo, torna al punt deformat. Llavors puc venir aquí i dir, vale, a veure, aquí tinc alguns vèrtexs, potser faré el brush mantenint la B i el clic esquerre al ratolí mentre el moc esquerra i dreta el faré molt més petit, i potser agafar aquests d'aquí, aquests vèrtexs, però ja veieu que no tenim un control de la força que té aquest Lattice. És a dir, que si jo afegeixo aquests vèrtexs, automàticament, pum, força màxima, no? No tinc una opció de minimitzar aquesta força o de fer que no deformi tant l'ull, per exemple. Però amb això tenim una altra opció, i és venir, o sigui, sortir de la tool, anem a sortir, com sempre, clic aquí dalt a l'esquerra, en el Select Tool, tanco això un moment, me'n vaig al Lattice, i aquí teníem aquí outputs, vale? Ara hi ha com els clusters i de més aquí, és a dir, tenim més informació. Tenim les local influence que les podem pujar. Podem posar 4, per exemple, i com veieu, la deformació ja no és tan bèstia, no? Ja ens ho deforma una mica més controlat tot. Però sí que seguim tenint certes deformacions una mica exagerades. 5 jo crec que ja seria too much, 3 potser és massa poc, però bé, no està mal 3, Potser tornaria a seleccionar la malla, vaig a Deform, a baix de tot, Paint Membership, obro les opcions i potser elimino amb Remove, selecciono Remove, algun d'aquests. Vale. I jo crec que millor, amb aquests eliminats. Jo crec que millor. Important, per cert, que si feu una banda heu de pintar l'altra. És a dir, aquí no tenim un mirror activat, per tant, vigileu amb aquest tema. Però vale, jo crec que més o menys he aconseguit algo mitjanament decent dins de les possibilitats. Vale? Anem a tornar els Lattice al seu punt. Anem a agafar-los tots, anem tornant tot a 0 i tot tornarà al seu lloc exacte. I això, vale, tenir en compte també que hi ha profunditat, és a dir, jo puc agafar el Lattice aquest i tirar-lo endavant. No té massa sentit, no? Vull dir que, per exemple, si animem potser cap aquí, potser cal tirar-lo una mica enrere perquè no ens faci la cella sortida, no? S'ha d'anar vigilant una mica amb tots aquests aspectes a l'hora de retocar les celles. Però bé, arribats a aquest punt, per cert, aquest cluster del mig també l'haurien d'escalar a 1, important, no a 0, Didac. Perfecte, tot ho tenim ja per defecte. I ara anem a crear els controladors que controlaran aquests clusters, vale? Perquè ara que l'animador hagi d'anar seleccionant els clusters és una mica penyazo, no? Així que anem a crear aquí uns controladors per les celles i per fer-ho anirem a la vista, bueno, abans de la vista pujarem un cercle, crearem un nou cercle. Perfecte, tindríem aquesta banda, després el duplicarem, però
tornem a posar textures perquè anem a fer un controlador pare de la cella esquerra del personatge. Shift-D per duplicar. I ara el que faré serà... Bueno, primer deixar aquest per aquí, vale? I el que miraré ara en perspectiva, torno a la perspectiva per... Ves? Tinc com tots aquí. I ara el que vaig a intentar fer és adaptar-los a la cella. Podeu fer la forma que us doni la gana, òbviament, Això no va a missa ni molt menys, no heu de fer aquesta forma que estic fent jo, podeu fer-ho molt més senzill, molt més complex, al final us heu d'entendre vosaltres, ha de ser una eina útil a l'hora d'animar després, que sigui fàcil de seleccionar, que sigui fàcil d'interpretar, etc. Llavors, com aneu veient. Perfecte. I l'objectiu és poder agafar aquestes i que es moguin els tres alhora, vale? Agafar aquesta forma i que els tres es moguin, poder rotar-la, etc. O agafar les formes independents, no? Individuals, i anar-les retocant. Vale, amb les formes ja creades falten dues coses. Primer, connectar aquests controladors amb els clusters, vale? Amb tots aquests aquí, per tant ja podríem moure les celles, però abans m'agradaria un pas extra que seria el de mantenir les rotacions d'aquests controladors, de forma que si jo agafo, per exemple, aquesta cella, pugui rotar-la amb els eixos que té ara. Perdó, que he clicat la D. Amb els eixos que té ara. Vale? Per què? Jo encara no ho tinc això frisejat, és a dir, que no tenen números a 0, no? Per tant, jo si torno això a 0, aquest controlador tornaria a una forma que no vull. I jo vull mantenir aquestes rotacions, però amb això 0. Si us en recordeu, vam tenir el mateix lío amb els dits, i és exactament el que farem. Vale? Si us en recordeu, amb els dits vam fer grups, vaig anar creant nuls, que és amb Ctrl-G, perdoneu, cliques aquí fora, on puguis de fora, que no tinguis res seleccionat aquí en l'outliner, fora de l'outliner, per aquesta zona d'aquí, i Ctrl-G, vale? I et crea un nul. Llavors ja pots anar duplicant. En aquest cas en necessitaré 4, un per aquest controlador, un per aquest controlador, un per aquest controlador d'aquí i un per aquest. Així que 4 en total, perquè el del mig, com està centrat i recte, no m'importa frisejar-lo. De fet, ja el tinc frisejat i no li passa res, vale? Si no el teniu frisejat, frisegeu-lo, d'acord? Si l'heu mogut una mica, no està centrat, el que sigui, tingueu en compte. Què anem a fer? A veure si me'n recordo l'ordre, perquè és un lío això, perquè has de fer parenting, constraints i etc. I és una mica liós. Però bueno, agafem, per exemple, el controlador aquest primer, vale? El A, i seleccionem el null amb control, aquí en l'outliner, vale? Llavors anem a constraint, obrim el constraint de parent i mirem que el maintain offset estigui desactivat. I li donem a add. Automàticament el null, si jo el selecciono, ara ja veig el seu gizmo aquí. Abans estava, si selecciono la resta de nulls, vale? Del llistat, tots estan a coordenada 0, perquè els acabo de crear, i sempre que crees un null es crea a les coordenades 0 del món. Però aquest, com l'he fet el constraint, ara ha anat just al controlador al qual li he fet el constraint. Ara ja puc eliminar aquest parent constraint. Igualment, si clico el null, segueix aquí el seu control, i l'únic que he de fer és que el controlador passi a ser fill d'aquest null. Per tant, selecciono primer el controlador, després el null, i clico la tecla P de Pamplona. Automàticament el null passa a ser el pare del brow, i ara si clico el brow, selecciono el brow, aquí sota l'outliner, fixeu-vos que el tinc a 0, si no, simplement li dono a freeze all, tot torna a 0, i automàticament, com veieu, ho tinc a 0, però està rotat respecte al món. Ho veurem millor amb aquest. Tornem a repetir el procés. Agafem aquesta forma, aquest control B, i seleccionem el null 2, per exemple. Primer control, després null, pugem, constraint, de parent, ens fixem que estigui el maintain offset desactivat, li cliquem i automàticament passa aquí el null. De nou, eliminem parent constraint, seleccionem fill, és a dir, brow B, null 2, amb el control, i P. I si vaig al controlador i li frisejo tot, veurem que segueix rotat, el meu controlador, o sigui, el meu gizmo segueix rotat, perquè si estigués com frisejat, nosaltres el veuríem així. I justament és el que no volia que estigués rotat aquest gizmo. Si entro en el modo objeto i no en el modo mundo, veureu
que està rotat i jo puc anar rotant la meva, jo puc anar retocant i després tornar-ho 0 si fa falta, vale? Estem en el mateix cas. Perfecte, fem-ho amb aquest tercer, tornem a repetir procés, selecciono controlador, selecciono null, constraint de parent, elimino el constraint, selecciono el controlador de nou, selecciono el null i P de parent. Freezejo el controlador en si, vale? Freeze all, i faig l'últim, controlador gros, després null, constraint, de parent, obro el null, li trec el constraint, selecciono controlador, selecciono null de nou, P de parent, i freezejo, seleccionant òbviament el controlador, freezejo tot. Fantàstic, ja ho tindríem. Ara només cal nombrar-lo bé, que per cert aquest ja m'he parat a nombrar-los, vale? Però vosaltres no els tindreu nombrats, òbviament. Tenim el midbrow, vale? És que he estat plantejant una mica com nombrar, no, aquests controladors. Tindríem el control midbrow 01, vale? Aquest seria un, i després, en aquests més petits, doncs tindria el control left, perquè ja entrem com a l'esquerra, no? La cella de l'esquerra, left brow A01, left brow B01 i left brow C, és a dir, el B i el C. I després el general és el left brow, sense A, B o C. Vale? Jo crec que és bastant senzill. I aquí el que farem és... aquest com el vaig nombrar? En els dits, a veure. Vaig a buscar un moment en el outliner. Vale, raw fix. Vale, doncs copiaré això. Ja ho podem amagar. Li vaig dir raw fix, perfecte. Doncs vaig aquí. Tornem a la zona on estàvem. I el seu fill, òbviament, és el control, per tant es diu CTRL, vale? El que us he dit ara. Aquest no serà control, serà rawfix. Perfecte, per arreglar la rotació. Rawfix, aquesta seria el B, aquest seria el C, i finalment aquest no seria ni A, ni B, ni C, seria el brow literal. Perfecte, ja tindríem aquests grups fets. I ara el que ens faltaria seria emparentar, perquè aquesta cella, no, el control general, vull que mogui tots els petits controladors a la vegada, per si vols fer un moviment molt més general, i després ja retocar-ho si fa falta amb un o altre. Com fem això? Doncs agafem el left brow, vale, que seria aquest d'aquí, i volem emparentar tot en aquest control d'aquí. Vale? Per tant, selecciono, tanco aquí els tres, selecciono aquests tres, selecciono el shift i finalment control el controlador del brow, vale? No el raw fix, sinó control i P. Llavors automàticament tot està a sota del brow. Per tant, si roto aquest, rota tot. O si moc aquest, es mou tot. Vale? Costa molt de veure, però aquí veieu, vale? Que es mou tot amb mi. I puc seguir agafant aquests controls i movent-los independentment. Perfecte. Doncs amb això arreglat, el que podríem fer seria un mirror. Vale? Com farem un mirror? Doncs primer Shift D per duplicar els controls que hem creat aquí, i com tot ho tenim emparentat, doncs ens ha duplicat absolutament tot. I ho nombrarem ràpidament. Farem que la L sigui la R, perquè farem la banda dreta. Això ho canviarem a U, de nou. I anirem canviant tots els L's per R's. Vale, tot canviat. Podem tancar una mica. Agafem el rawfix R brow i control G. Automàticament ens ho agrupa dins d'un nou grup. Vale? Ara tenim un grup dins d'un grup. Però bé, aquest grup no cal ni nombrar-lo, simplement el que farem és el truc de seleccionar el grup, important, venir a Scale i fer-li un -1 a l'eix X, en el meu cas, i automàticament, patapam, m'ho posa a l'altra banda. Perfecte. Ja tindríem el control de celles de l'altre costat. Ja podem desemparentar això que hem fet, per tant, Shift-P seleccionant ara sí el grup del brow, vale? Shift-P, i es queda el grup sol i aquest sol, així que eliminem el grup amb el qual hem fet la transformació. I ja ho tenim. Vale, això ja ho tindríem totalment arregladet. Així que anem a obrir això un moment. Obrirem tots aquests. Perfecte. Per ara tenir aquí controlats els controladors, perquè anem a connectar els clusters. Com sabeu, teníem els clusters que ens permeten de formar la malla. Ara hem de connectar aquests clusters amb els controladors per ja tenir-ho tot connectat i poder moure les celles a través dels controladors que acabem de crear. Vale, per començar, i super important, hem de seleccionar
En aquest cas, començarem pel mid, vale? Que aquest no ve ni agrupat, ni arreglat amb el rod fix, ni res. I com sempre farem D, B baixa, i mourem el seu punt d'origen al clúster, vale? Que és des d'on volem que es mogui, perquè al final el que mou és el clúster. Vaig ocultar la mesh, vale? Així segur sí o sí que ho encaixo al clúster, vale? No hi haurà altres elements molestant-nos. Agafarem el següent, que seria els petits, vale? Perquè aquest gran realment està interconnectat amb els petits. Per tant, només cal connectar els petits amb els clústers. Vale? Perquè en tenim 3 i aquí tenim 4 controladors, el gros i els 3 petits. Per tant, només cal connectar els 3 petits i el gros farà la feina automàticament. Vale? Per tant, seleccionem els controls, pròpiament dit, no el rod fix, sinó els controls, i DB baixa, i ho portem fins al clúster. Seleccionem el control, DB baixa, clúster, control, DB baixa, clúster. Farem el mateix a l'altra banda. Podríem haver fet això abans de fer mirror, però bueno. Control, DB baixa, seleccionem el control DB baixa i seleccionem el control DB baixa. Fantàstic. Fet això, només ens falta ja fer constraints. Així que començarem pel del mig, vale? Seleccionarem el control, seleccionarem el clúster, que seria aquí, el mid, vale? Un control, primer control, després clúster, constraint, parent constraint, i el que farem és maintain offset per si les mosques, no ens costa res, i li farem un apply. Vale? Això ja ho tindríem emparentat, i ara si ensenyo la mesh un moment i roto això, ja veieu, per exemple, que rota, també ho podria moure, vale? I a tot ens funcionaria com toca. Perfecte, anem a fer la resta, selecciono control, d'aquest, per exemple, selecciono Ara és important veure si estic amb el control de l'esquerra, vale? La L brow A01, buscar aquí l'L brow A01, que és aquest. Primer control, després cluster, apply. Anem amb el LB, primer control, LB, després cluster, apply. El C, igual. Aquí el C, on està el C? Ui, l'he nombrat malament aquest. Cluster C, perfecte. Correcte, m'asseguro que sigui el C. Vale, selecciono el primer control, després el cluster i apply. Fem l'altra banda. Recordo que el gros no cal, només amb els petits. RA, apply, RB, apply, RC, apply. Treball repetitiu. I ara, com també volem, perdoneu, he donat un cop al micro, com també volem poder escalar aquests controladors, anem a fer, perquè el parent constraint només té translate i rotate. Si us fixeu, no té scale, vale? Així que tanquem això, obrim el constraint de scale, aquest aquí, l'obrim, també mantindrem l'offset i anem a anar seleccionant primer el mid, vale? Que és aquest controlador d'aquí, agafem el cluster mid i li donem apply, fem el mateix. Comprovem, ja que hi som, si ens funciona també l'escale aquí, perfecte, també ens escala, així que fantàstic. El constraint ha funcionat. Anem a fer la resta. LA, apply, LB, apply, LC, apply. I aquest té un 2 que no hauria de tenir. Mal naming, mal naming, m'he de fixar més. Vale, comencem amb el RA, apply, RB, apply, RC, apply. Perfecte, anem a tancar això, anem a posar les textures i podem comprovar una mica si això ens funciona, si no ens funciona. Per exemple, puc agafar el control general, rotar-lo una mica, veieu que ja em funciona, puc fer així, puc moure'l cap allà on vulgui. O sigui, ja podria estar començant a fer no? Ja podria estar retocant certes coses de les celles. Perfecte. Podem retocar individualment algun d'aquests controladors i ens el mouria correctament. Perfecte. Aquest també el podríem escalar, per exemple, només amb la X, aconseguint que arrugui el frunjat ceño, no? No sé com es diu en català, això. I amb això, amb tota aquesta liada, que ja em disculpo des d'aquí perquè és un lío de pebrots, hem aconseguit retocar les nostres celles. Ara ja tenim control sobre les celles. És un tema molt profund i és un tema que, per desgràcia, cada cas serà únic, així que sempre que tingueu dubtes sobre això, sobre com acabar de potser organitzar o potser quins vèrtex selecciono per tal de crear aquests latis i després els clusters,
Tot això segurament sorgeixin dubtes. El primer que us recomano és d'anar provant, d'anar testejant. Al final sabeu vosaltres 100% quins moviments necessitaria el vostre personatge, per tant, sou els més acertats a l'hora de decidir què pot fer, què no pot fer, què quedaria millor, què quedaria pitjor. I a partir d'aquí, òbviament, ja us ajudaré al màxim possible per aconseguir uns bons moviments de celles. Tot i així és un tema complicat perquè, de nou, la cara és de lo més complicat que hi ha a l'hora de riguejar, d'animar, etc. Però vale, ens quedarien només dues cosetes per acabar les celles. Un és agafar el Cluster Group i el FFD Browse Group, mostrar-lo un moment, tot això, anem a mostrar-ho. I tot això s'hauria de ficar a algun lloc, perquè jo ara mateix, com no ho tinc gens emparentat, jo ara mateix faig així i fixeu-vos. Les celles se li queden a posició, vale? Perquè no ho tinc emparentat els latis i els clusters en el propi cap. Per tant, anem a agafar l'Skeleton Group i anem a buscar on està el nostre cap. Aquí tindríem el cap, per tant, seleccionem FFD Browse i Cluster Group, seleccionem el cap en control i P de parent. Llavors ens quedaria tot aquí dins. D'acord? I ara, per tant, si jo moc aquest cap, no es mou amb mi. Per què no es mou amb mi? Perquè també els controls han d'estar agafats amb els propis controls. Tanquem Skeleton, obrim grup de controls i aquí tenim tot això. Anem a fer-ho petit per tenir-ho més reduït. Tot això és el que nosaltres hem d'ubicar en algun lloc. On? També amb el cap. Anem a obrir el cor, back, chest, neck, sota el cap, tot això. Vale? Va, de fet no aniria sota el cap, sinó sota l'upper jaw. Vale? Perquè l'upper jaw, si el rotem, hauria de rotar amb ell. Vale? Per tant, obrim una mica més, busquem l'upper jaw, perfecte, ja el tenim ubicat. Ara seleccionem tots els nostres nous controls de les celles, seleccionem l'upper jaw, P de parent. Vale? Ja ho tindríem tot ubicat. Anem a comprovar una cosa perquè crec que l'he liada. Correcte. No ho tinc ben setejat en els esquelets. Tornem enrere, Skeleton Group, busquem els dos aquests, i selecciono el Cluster Group i l'FFD Browse Group i selecciono amb control l'Upper Jaw i faig un P de parent i ho emparentem ara sí dins de l'Upper Jaw, que hi ha moltíssims elements, i ara en principi ja si moc el cap m'hauria d'anar perfecte, si moc l'Upper Jaw m'hauria d'anar tot fantàstic i ja puc moure les celles, rotar-les, puc aixecar-li fins aquí que es trenqui tota la malla, etc. Ja tinc control total sobre les meves celles. Fantàstic. Molt ull a l'animar les celles tenint en compte que les rotacions, vull dir que això podeu deformar molt fàcilment la malla, han de ser moviments subtils, ben calculats, etc. El tema de nou, animar elements facials és de lo més complicat, perquè han de ser moviments molt subtils, han de ser moviments bastant específics i ben realitzats, perquè no ens sembli raro, no entrem a l'encant i vale, etc. Hi ha molts elements aquí que, per desgràcia, la cara és de les coses més complicades d'animar i de riquejar i de crear, no? També modelant un personatge. Perfecte, ens quedaria un tema pendent abans de tancar ja el capítol celles, vaig a tancar-ho tot, que és això que ens ha creat aquí, el Topo Symmetry Set. Això que ens ha creat aquí és per quan hem estat seleccionant la simetria, que això ja podem desactivar, off, i automàticament em desapareix d'aquí. Vale? Per si dèieu, aquí tinc un objecte que abans no hi era, ja no hi és. Vale? Si desactiveu la simetria, ja tot queda ben guardadet. Bé, com sempre, recomano guardar tota l'estona que pugueu i ens falta una cosa, per cert. Aquí m'ha donat un error, però en principi torno a guardar. Vale, ja està, no m'ha donat cap error. No hem pintat aquestes celles, anem a pintar. Per exemple, aquest control d'aquí, obro la meva eina de crear curves i pintar-les i la pintaré de groc. I la resta d'aquest costat, tant aquesta, primer seleccionaré les petites, selecciono les petitones, si clico la Q desapareix el gizmo per seleccionar més fàcilment, i les de l'esquerra aquí veiem que són vermelles, així que vermell, i selecciono les de la dreta que seran blaves i pinto de blau. Perfecte, ara sí que sí, que m'havia oblidat aquest petit detallet, tenim ja les celles pintades com toca. Doncs anem a començar amb els ulls, vinga. Farem unes quantes coses. Primer farem que els ulls puguin rotar, per tant pugui mirar cap als costats. També farem que els ulls puguin tancar-se i obrir-se, per tant pugui parpellejar
I finalment també farem que quan els ulls es moguin, que és el primer que farem ara, quan els ulls es moguin a esquerra i dreta, la parpella acompanyi una mica aquest moviment. Per tant, creï petites animacions, petits moviments que li afegeixin més realisme i més detall al nostre personatge. Jo crec que això últim és molt xulo, o sigui, a mi em flipa el toc que dona i crec que pot ajudar molt a que les animacions facials us guanyin una mica de qualitat. Per tant, començarem mostrant l'os, perquè els teníem ocults, vale? I com hem emparentat el clusters i els latis i tot el rotllo amb els ossos, doncs anem a ocultar-ho manualment. Per tant, anem obrint fins que trobem l'FFD Browse Group i el Cluster Group i cliquem la H. Ja podem tancar de nou i almenys ja no ens surt això aquí molestant-nos. Perfecte, ja ens acostem als ulls, perquè el primer que vull és que jo quan roti aquest ull, quan el roti cap als costats, aquesta parpella em segueixi una mica. Com ho fem això? Doncs selecciono la pròpia parpella, vale? I selecciono, important, l'os primer de la parpella, no aquest del final, sinó el predecessor d'aquest final, vale? És a dir, el base upper lid, aquí teniu el nom, vale? Seria el base upper lid, no el upper lid com a tal. D'acord? Seleccionem el base, que ho puc seleccionar a través de la fletxa aquesta, em selecciona sempre el de l'antecessor, i venim aquí a la dreta, on veiem el nom, i farem clic sobre Rotate X. Perdó, Rotate Z. Provarem el Z, no estic segur de que sigui el Z, vale? Però ho podrem canviar fàcilment. Però bueno, fem clic sobre Rotate Z, llavors podem clicar el clic dret, com si haguéssim de seleccionar alguna opció, i veieu que ens obre el típic menú de poder fer un aquí, poder mutejar per no veure una animació en cert moment, copiar, el freeze, tot això que hem anat fent servir, no ho volem. No vull fer clic dret i que m'obri això. Vull fer control clic dret i que m'obri aquest nou menú. Aquest no l'havíem vist mai. I aquesta és l'opció que volem, Expressions. I ens obrirà aquest fantàstic menú que és un lío. Vale? És dels pitjors menús que he vist en la meva vida perquè és super complicat de fer servir i és un rotllo. Però seguiu-me, pas a pas. Vale? No us perdeu i no feu coses que no us digui. D'acord? Tenim aquest menú obert, hem fet control-clic a Rotate Z i ens ha obert això. Aquest menú d'Expression Editor ens serveix per programar. Podem escriure codi aquí sota i programar elements. I és el que farem. Per tant, començarem seleccionant aquest text, Ctrl-C, i l'enganxarem aquí sota, Expression. A l'inici de tot farem doble barra d'aquestes, que està en la tecla 7 del teclat. Òbviament heu de clicar el Shift, i llavors la tecla 7, perquè us creï aquests... Bueno, haureu programat, suposo que ho sabreu, però per si de cas, que a vegades això no ho trobes i tal. Bé, creem això, tal qual ho tenim, i venim aquí dalt, i li donarem un nom en aquesta expressió, que això seria com guardar un arxiu nou de, qualsevol llenguatge de programació, no? Jo com no he programat molt no et sabria dir, però me'n recordo del JavaScript, per exemple, que guardaves un arxiu de JavaScript, no? Pròpiament dit. Llavors anem a guardar-li, anem a donar-li un nom, li podem dir eyelids, i posarem expression, per exemple, no? Per fer literal nom al que estem fent, no? L'expression editor. Li posarem això i li donarem aquí sota create. Cliquem. Perfecte. Ara ens ho ha guardat. Per què? L'expression editor és un cabron. És un cabron perquè tu cliques a qualsevol os, pam! I tot el que havíem escrit aquí d'expression i tot el que teníem aquí obert, el que hem copiat aquí, tot se m'ha anat. Cada vegada que selecciones un os o un element del Maya, se'n va tota la merda. I és una merda molt grossa. Però, com ho hem guardat, com li hem donat a Create, si anem aquí a la primera opció Select Filter i anem a By Expression By Name, que abans estava By Object, no sé per què estava aquí, realment, si no es veia, sistema By Object, cada vegada que seleccionem un object, aquí ens ho canvia. En canvi, si anem a By Expression Name, tenim el Eyelids Expression, el que hem creat nosaltres, i el tenim aquí, ens ho ha guardat. Agafeu-vos aquest botó d'Edit, que abans era un Create, no? Agafeu-vos aquest botó com Guardar. Això és guardar. Tot el que jo escrigui aquí, bla, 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 i no li doni a Edit, no ens ho guardarà. És a dir, si jo ara surto d'aquí, clico no sé on, me'n vaig a By Object i clico no sé on, i dic, ai merda, que torno aquí, By Expression Name, clico, ho he perdut, allò que havia escrit aquí, ja et dic, és un menú de merda, aneu seguint pas a pas i veureu que arribem al mateix punt, perquè realment és un lío aquest menú. Però bé, anem a visualitzar aquí bé el tema de l'ull,
i anem a fer una mica de programació. Per tant, això ho baixarem una línia i aquí farem per nosaltres entendre'ns també, un comentari. Vale? Aquí començarem per left eye. Vale? Aquest serà l'ull esquerre. Aquí és on treballarem, sota d'aquí treballarem tot l'ull esquerre i farem un altre apartat amb un altre comentari que digui l'upper lid. Upper lid. Vale? Estaríem dins de l'ull esquerre i l'upper lid. Després farem el lower lid, que serà un altre comentari que ja el podem introduir, si volem, aquí sota, i serà el lower lid. Bé, jo copiaria això exactament igual i tornaria a fer aquest seria el right eye. Ho estic preparant tot, vale? per quan comencem a programar i tal, tenir aquí, això ho borrarem per ara, tot preparat. Farem aquí com unes línies per entendre que aquí comença el nostre ull dret, el nostre ull esquerre, perdó, i el nostre ull dret, per tenir-ho com més visual. A mi em va molt bé tenir-ho molt visual. Vale, i el que li hem de dir és que el joint L base perdoneu, upper lid, vale, que és el que hem seleccionat, aquest d'aquí, volem que quan l'ull, és a dir, aquest os d'aquí, enroti, aquest es mogui. Vale? És a dir, quan roti aquest d'aquí, aquest es mogui. Estic podent seleccionar perquè, de nou, estic by expression name. Vale? Si estigués by object, quan hagués seleccionat aquí, tot això se m'hagués borrat, perquè ara no li he donat a guardar. Vale? De fet, li puc donar edit. Bueno, clar, ara com ja no ho tinc comentat, això, si ho comento, ara em deixa guardar-ho, vale? Perquè això, com no està acabat en punt i coma, realment no és res, vale? Ja sabeu que la programació, normalment, a tot arreu, acaba en punt i coma, no ho tinc segur. Però bé, anem a dir-li que aquest os, vale? El base upper lid, quan roti en Z, vale? Aquest punt significa dins d'aquest objecte, quan canvi aquest atribut, li direm que realment seria com del revés, no? Però agafarem l'ull, seleccionem aquí l'ull, perdoneu si sóc una merda explicant programació, he seleccionat l'ull, aquí, vale? Selecciono l'os de l'ull, vinc aquí a la dreta i tinc el nom, copio, i vinc aquí a l'Expression Editor i l'enganxo. Ja tinc el join eye aquí. Quan roti aquest ull, punt, rotate, a veure que m'estic tapant jo mateix, rotate Z, vale, la putada és que no puc marcar amb el ratolí, perdoneu. Ho hauré de seleccionar així, ho he de fer com seleccionant amb el blau, perquè un cop entra el ratolí aquí dins no se'l veu. Vale, doncs el que anava dient, vull que la rotació de l'upper lid, la rotació en Z, és a dir, la rotació en Z de l'upper lid sigui la mateixa que la rotació en Z de l'eye, però vull que no sigui tan bèstia. No la volem tan exagerada, vale? No vull que la rotació, perquè si ara li donem, ja fem punt i coma i guardem, vale? Jo si moc aquest ull, fixeu-vos que ja em funciona, vale? Ja es rota. La putada és que ho fa del revés, és a dir, aquí suposo que hauria de fer menys 1, llavors li dono edit, i ara en principi, jo si selecciono l'ull i baixo, nope, ara perdoneu que l'havia liat, per menys 1, ara en principi hauria de funcionar. Correcte, ara ja es mou cap on toca. La putada ara és que és massa bèstia, vale? Jo quan pujo l'ull, puja tot, o sigui, ja la parpella acompanya l'ull 100%. I tampoc vull això, vull que sigui un moviment, busqueu un moviment més subtil, vale? Per tant, a menys de que sigui menys 1, no? Que sigui literalment, o sigui, el moviment del rotate Z d'aquí és el mateix que el rotate Z de l'altre, fem que sigui inferior, per exemple, 0,5, en comptes de menys 1. Ara serà la meitat del moviment. Li donem a edit i ara quan el mogui ja no es mou tant. Tot i així jo crec que és massa, hauríem de fer potser un punt 3 o alguna cosa així, una cosa molt més subtil. D'alguna forma acompanya el moviment de l'ull, però tampoc és com el protagonista, no? Però ja veieu que ara moc aquest ull i té un pes aquest moviment, no? L'upper lid està com, s'està movent l'ull, no? M'afecta. Potser inclús menys, depèn de com ho veieu en el vostre personatge, depèn de l'ull que tingui, si és molt gran, etc. Jo crec que un 0.3 pot ser una bona xifra. També és un personatge realista, per tant jo crec que hauria de ser inferior, però així es veu, no? I ara anem a fer que també sigui en l'eix I. Quan jo el mogui així també l'ull, es mogui l'upper lid també. Per tant, anem a copiar això. Copiem, intro, enganxem, i l'únic que haurem de canviar és el rotate, que sigui en I, i el rotate que sigui en I. Ara això li donarem a menys 1, perquè sigui molt més
bèstia el moviment, així el veurem. I ja veiem que ens el mou. De nou, és un moviment massa bèstia. Anem a reduir-lo. Anem a fer també un menys 0,3. Epa, sense l'intro. Li donem a edit de nou, ens ho aplica. I ara ja veieu que el moviment, a veure que no hi hagi tanta cosa pel mig, ja veieu que el moviment és molt més suau, no? Acompanya una mica l'ull. I ara ja, de fet, tinc tot el moviment. És a dir, pugi, baixi, faci el que sigui, aquest upper lid acompanya una mica aquest moviment de l'ull. Amb aquesta simple programació hem aconseguit que aquest ull ens acompanyi. Anem a fer el mateix amb el de sota. Anem a agafar l'os de sota, igual que hem agafat el de dalt abans. Agafem el de sota, agafem el nom aquí, Ctrl C, i venim a la zona que hem determinat per el lower lid de l'esquerra. Ja el tenim aquí, podem copiar tot això. Ctrl C, Ctrl V, i fem un... De fet, això ja ho podem copiar exactament igual. Traiem un espai aquí. I de fet això ho copiaré també igual. Ho copio. I el que canviaré és el nom. Selecciono això d'aquí. I ho canvio per aquest. I ara tenim el Joint Base Lower Lid, el Rotate Z i el Rotate I, que quan el I del Rotate Z i el Rotate I canviïn, també es mogui. Per tant, aplico. I ara, en principi, si selecciono l'ull, tenim un problema i és que va del revés, no? Aquí ja no ha de ser negatiu. Això us pot canviar a vosaltres, Pot ser que hagueu de posar un menys o no, depèn del vostre ull. Ara he tret els dos menys d'aquesta zona d'aquí i ara ja hauria d'anar tot, ahí està, acompanyant. Per tant, si pujo, els dos m'acompanyen, si em moc, els dos m'acompanyen, i ja, si mirem des de lluny i traiem els ossos i tal, és un moviment sutil, però mira, si posem la malla es veurà millor com la malla es mou una mica. Tot acompanya. Jo crec que és un bon toc. És una tonteria, no és molt llarg, és complicat d'entendre aquest entorn de programació, podríem dir-li, perquè si t'equivoques, si cliques fora, se't borra, és una mica gens intuïtiu, però sí que és veritat que els resultats que ens pot donar són fantàstics. Però fet això, anem a tornar a mostrar el viewport i anem a fer l'altra banda, anem a fer l'altre ull, que el tenim aquí preparat ja, i el que farem, literalment, és copiar això, de fet ho copiaré tal qual, ho enganxaré aquí, i ara anem a canviar els noms. Anem a seleccionar aquest, que seria l'upper lid, copio el nom aquí a la dreta, Ctrl C, i me'n vaig aquí i canviaré el base upper lid per aquest. De fet, no caldria ni copiar tot el nom i tal, perquè canviant això per R ja ens ho arregla. Al igual que l'I d'aquí, canviem R, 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 i en principi hauria de funcionar. Anem a donar-li a Edit. No ens dona cap error, així que nice. Si us dona error, reviseu bé que ho tinguem igual, que tot estigui exactament igual. Ara estem amb el right eye, per tant, això és el que estem canviant. Si ara jo selecciono l'ull, ja m'hauria de moure correctament. Tot em segueix a la perfecció. Fantàstic. Ara ja tenim els dos ulls, si selecciono els dos ossos, que anem a fer de Word. Ja acompanyen a les parpelles i ja podem moure'ls i que això vagi acompanyant millor tot plegat, no? Bé, arribats a aquest punt i disculpant-me per lo malament que dec haver explicat tot això a la programació, soc molt dolent amb la programació, les meves disculpes, però crec que això val la pena afegir-ho, encara que sigui explicat com el cul. Tot això ho tenim guardat, per si de cas li donem a edit, però vaja, ja podem tancar. Ara anem a fer el que serien els controladors dels ulls per poder començar a controlar-los. I per tant tornarem a crear a dalt a l'esquerra un cercle. Tornem la mesh i anem a posar aquests controladors dels ulls que literalment nosaltres el que podrem fer és que costa veure, però moure'ls cap on vulguem i el personatge seguirà i mirarà cap on tinguem els controladors. Per tant, jo si moc això cap allà, el personatge mirarà cap allà. M'explico? O sigui, serà com...
és molt guai això per animar, perquè així saps on està mirant, perquè literalment tens un controlador a la zona on està mirant el personatge, que és super útil, per dir, vale, just està mirant aquella zona, sí o sí. El bo seria allunyar-li una mica, vale? Més o menys, què et diré jo, per aquesta zona, vale? Més o menys a l'altura una mica més cap allà dels genolls, depèn de també on hagueu posat els genolls, no? Però aquí veieu més o menys, com més distància dels ulls, més suau serà el moviment. És a dir, si jo li apropo molt al personatge aquí, als controladors dels ulls, vale? I moc una mica aquests controladors, mourà moltíssim els ulls, vale? Així que com més lluny, millor. Jo el deixaria una cosa així, de lluny jo crec que està prou bé. I tal com hem fet amb les celles, que tenien controladors independents i després un que controlava els petitons, anem a fer el mateix amb els ulls. Vale? No volem estar controlant els dos a la vegada tota l'estona, perquè a vegades se'ns mourà un on no toca i li quedarà un ull mirant cap a on no toca. Llavors el que farem és duplicar aquest i en comptes de ficar-lo al mig. Vale? La coordenada és 0. Una cosa així, jo crec que està prou bé. Anem ja a sortir de l'objecte, o sigui, del retoc, perfecte, tornem a la perspectiva, i ja tindríem aquí el controlador dels ulls, vale? Podem tornar a posar la malla ja, si volem. Anem a pintar-ho en un moment, tinc l'eina aquí treta, llavors el... Per què no m'ho deixa seleccionar? No sé per què no m'ho deixava seleccionar, ara sí, estava com atontat. Deixem guardar per si de cas, que no la liem. Vale, doncs l'ho he dit, selecciono el general i aquest com serà el central el pintarem de groc. I llavors tenim el costat esquerre, que serà el blau, i el costat dret, perdó, el costat, o sigui, l'esquerra realment nostra, però el seu dret, i ara el seu esquerre, vermell. Perfecte, ja tindríem aquí el control total. Anem a nombrar aquests controls en un moment. Anem a començar pel general, que seria aquest de baix, CTRL, ICE 01, per exemple. Igual a 1, 0, 1. I ara agafarem això, ho copiarem. Aquest és el de l'esquerra, per tant, _ left _ I, posaré sense la S. Perfecte, copiem això. Així només serà canviar la R. Agafem l'altre i li posem una R en comptes d'una L. I el que farem serà agafar els dos individuals, vale? El dret i l'esquerra, control clic al general i P, perquè estigui ja ordenadet i si movem un, es moguin tots amb nosaltres. Vale, ja podem amagar aquesta eina i un tema important és el de mirar que tot estigui frisejat, vale? Tot estigui congelat. Seleccionem els tres des d'aquí o des d'on vulguem, control freeze all. Vale, ja ho tindríem tot ben frisejat, ho mirem amb deteniment, que no ens deixem res sense frisejar, que m'ha passat ja moltes vegades en aquests tutorials, però bueno, és part de la vida. Vale, abans de connectar els ulls, pròpiament dit amb els seus controladors, i que ja quan moguem això els ulls segueixin, és interessant tenir la llibertat de poder decidir si vull que aquest controlador es mogui amb el cap o no. Posem en situació, no? Jo tinc una escena on el personatge rota el seu cap, val? Fa així, i segueix mirant l'altre personatge que hi ha aquí davant, per exemple, no? Ell el rota i els ulls segueixen el personatge. Però després, seguidament d'aquesta escena, hi ha una altra escena on, jo què sé, està corrent i va movent el cap així, però vull que la seva vista es mantingui com recta, o sigui, no vagi rotant així el cap i la mirada la tingui clavada en un punt. No? Vull que aquest controlador pugui seguir el cap o no, depenent de les situacions. No sé si s'ha entès massa. Però bé, com fem això? Primer el que farem és agrupar aquest controlador, o sigui, seleccionem l'outliner, fem Ctrl G, ens ho agruparà dins d'un grup, vale? Com ja hem fet milers de vegades amb les celles i altres elements. I aquest li direm, què sé, control, perquè realment serà un control, no un grup, ICE, follow, per exemple, o... Sí, follow està bé. Simplement que sapiguem que aquest grup serà el que es farà referència si volem que segueixi o no aquest controlador al cap. Ara, quan acabi de setejar-ho, entendreu perfectament l'exemple. Però abans és important, per cert, quan creem un grup, òbviament, el seu punt d'origen es creen en les coordenades 0 i volem que el seu punt d'origen estigui amb els controladors. Per tant, per centrar aquest pivot point, en principi és edit... No, perdoneu, modify,
aquí, i el center pivot, li donem, i ens el centra en l'objecte, d'acord? Així que ja tenim aquest pivot centrat. Mireu també que estigui tot a 0, que potser heu retocat alguna cosa aquí, que tot estigui a 0. Vale, anem a començar a setejar aquest seguiment, no? Que això segueixi el cap, que aquest controlador que hem creat segueixi el cap. Per tant, seleccionarem el controlador, que en aquest cas, en comptes de ser el cap, serà el controlador de l'Aperture, vale? Perquè ja sabeu que sempre que rotem volem que tot roti amb ell. Normalment no sol animar, amb aquest, però per si de cas, normalment es mou aquest, per obrir la boca, obrir i tancar la boca es mou aquest. Però a vegades també s'utilitza aquest, és útil, etc. No seleccionis l'os, Didac. Llavors, quan obrim així la boca volem que els ulls segueixin aquesta boca que s'obre, no? Tot segueixi. Llavors seleccionem el controlador de l'Aperture, seleccionem el grup, no el controlador d'aquí, sinó el seu grup, que seria aquest. Pugem aquí dalt i anem a fer un constraint de parent, mirem que estigui el maintain offset activat i li donem a add. Ara ja hauríem de veure el resultat, si jo selecciono el controlador i roto, com veieu, els controls, perdoneu, de la mirada el segueixen. Vale? Això és útil. En quines situacions no és útil? I de fet, si moc el cap també ens seguirà, perquè tot està emparentat. Clar, jo no vull que sempre sigui així, perquè si vull que justament mantingui la mirada, jo que sé, un personatge, encara que estigui com dient que no, animar, o sigui, tu imagina't animar, que això sempre t'està seguint el cap, no? Tu imagina't animar que això es quedi quiet, has d'estar constantment lluitant amb la rotació del cap, no? És una mica rotllo. Llavors hem de trobar una forma d'activar i desactivar aquest seguiment del cap d'aquest controlador. Bé, anem a fer un pas una mica estrany, perquè no és molt intuïtiu, ni hi ha un botó exactament que ens ho digui, ni res, però anirem a clicar el Control Eyes Follow, vale? el grup que hem creat, i com hem fet un constraint, ens surten tant la translació com la rotació d'aquest constraint en blau. Això vol dir que hi ha un constraint aquí funcionant. Vale? De fet, si deixem el ratolí sobre, veieu, no?, que diu constraint. O sigui, ens avisa. Perfecte. Doncs bé, haurem de clicar dos combinacions de tecles diferents. Primer, Shift W, i veieu que ens ho torna verd, i Shift E. Repeteixo, Shift W primer, després Shift E. I automàticament aquí ens ha creat un blend parent. Aquest blend parent, ara el que ens permet és activar-lo o desactivar-lo. Ara em sembla que per defecte està desactivat, per tant, fixeu-vos que ara ja no em segueix el cap, el control, però jo si torno a buscar aquí el grup, selecciono i poso això nu, arrossegant o escrivint o el que sigui, si ara jo moc el cap, sí que em segueix. Ara ja tenim la forma d'activar i desactivar aquest constraint, per tant, activar i desactivar aquest seguiment del controlador al cap. Però tu imagina't que estàs animant el personatge i cada vegada que vols activar i desactivar això has de buscar aquí el grup, venir aquí i donar-li 0. Ara ja no vull que em segueixi. 1, ara vull que em segueixi. Això és una mica rotllo, no? Anem a crear un botó que ens emparenti aquesta opció directament al control. És a dir, volem que quan jo cliqui al control aquest, no el seu grup, el control, que és el que l'animador farà servir, aquí ens aparegui l'opció també de blend. Doncs anem a crear-li. De nou, estem en el control Eyes 01, vale? El general, el gros, no un dels petits, sinó el gros. I anem, em sembla que és Modify, correcte, el menú de Modify, i aquí sota tenim afegir un atribut. Li donem, i no sé si ho hem utilitzat ja això en aquests tutorials. Sí, en els peus, no? Ho vam afegir, això? Correcte, em sembla que els peus ho vam afegir. Anem a afegir-li un atribut que sigui, per exemple, follow head, per exemple, no? Que segueixi el cap. Llavors li donarem un mínim de 0, un màxim de 1, perquè podem posar de 1 a 0 i de 0 a 1, com funciona el blend que hem acabat de veure, que funcionava així, i li donem a OK. I automàticament aquí a la dreta ens ha creat un nou control. El següent pas sí que és nou, no l'hem fet mai en aquesta sèrie de tutorials. Anirem a Windows, General Editors, i tenim Connection Editor. Si l'obrim, tenim ja típic menú de malla, podríem determinar. Tenim una banda esquerra que podem carregar i una banda dreta que podem carregar. Perfecte. Anem a carregar, per exemple, l'esquerra i veiem aquí un huevo d'opcions que dius, què és això? Left Display, desactivem Show Non-Keyable i automàticament veiem més o menys el que veiem aquí, si despleguéssim els Translate i tal, veiem el que veiem aquí a la dreta, però més net aquí, no? Tenim el Follow Head. Perfecte. Ara anem a seleccionar el Control Eyes Follow
i venim a Reload Write. Li cliquem i també ens torna aquí a obrir un enorme número d'opcions, anem a dir-li només els que es poden fer aquí, per tant ens ho neteja molt i tenim aquí el Blend Parent. I ja, fent aquest clic, acabo de lligar aquests dos. Si us hi fixeu, el Blend Parent aquí ara està pintat de groc. Anem a provar-ho. En principi hauria d'estar ja lligat. Puc tancar això. Clicar al controlador, pròpiament dit. I si clico aquí, Follow Head 1, i moc el cap, hauria de seguir, aquest controlador hauria de seguir el cap, per tant el segueix. Si el torno a seleccionar i clico 0, és a dir que el deixi de seguir, ja no em segueix. I a més, el guai d'això és que pots fer un key de tot això, és a dir, jo puc tenir el cap tort, no? I aquí, si jo ara li dic que em segueixi el cap a poc, no? Li vaig augmentant de 0 a 1, veieu que pots fer una animació, de fet, fins i tot, que mogui els ulls d'un lloc a l'altre, no? Depèn de com. Ens pot anar bé en certes situacions. Ctrl Z per tornar-ho tot a puesto. Així doncs, hem aconseguit que per ara el controlador segueixi o no, per defecte ho deixarem en 1. Deixarem ja activat. Així, per defecte ja, nosaltres quan rotem el cap i el que sigui, el personatge ja estarà mirant el controlador, és a dir, els ulls sempre miraran cap allà. Doncs anem a fer el següent i penúltim pas del que seria els ulls. Ens falta lligar els ulls perquè segueixin, perquè ara mateix no segueixen aquests ulls el control que hem creat, i també haurem de fer que des d'aquest control puguem tancar i obrir els ulls, que ho farem des d'aquí, o sigui, aquí podràs venir i obrir o tancar els ulls, que també serà còmode per animar, perquè tots els ulls els controlaràs des d'aquest controlador d'aquí. Per tal de lligar els ulls, el que farem és lligar-los a cada un dels controls aquests que hem creat. L'ull esquerre amb el controlador esquerre, l'ull dret amb el controlador dret. I el que farem és una forma interessant que ho fa Cercamari, i em sembla xula, que és fer uns IKs pels ulls. És un mètode molt raro, però realment funciona bé i dona bons resultats, així que anem-ho a fer igual. Així doncs, com si anéssim a fer un IK pel braç o per la cama, obrirem el menú de Skin. Òbviament no era Skin, Skeleton, els dos comencen per SK, ja em perdonareu, i Create Ike Handle. El seleccionem i com sempre hem de seleccionar dos ossos. Seleccionarem primer l'interior de l'ull i si aquí ens estem liant molt, sempre podem obrir aquí els ossos i tal i veure l'ull, en aquest cas estem en el left eye, per tant, correcte, estem en aquest, i seleccionarem primer aquest, és a dir, aquí, al principi ja li he donat clic, i segon, aquest. El que he fet aquí és com ressaltar quin os era de tots els que hi ha aquí a l'ull, però realment has de fer clic físicament als ossos per crear l'IK. I aquí ens l'ha creat. Si us hi fixeu, aquí tinc el control d'IK. I ara si moc això, l'ull segueix aquest IK. Allunyi o apropi, l'ull sempre s'enfocarà aquest IK. Així que ens és útil, realment, ja quasi ho tenim. Només ho hem de lligar, no? Anem a fer l'IK de l'altre ull per tenir els dos creats. Per tant, tornem a Skeleton, ara sí, Create Ike Handle, i ja sé que és aquest gros d'aquí. Selecciono, m'asseguro, RI, selecciono el següent, i ja tinc l'IK creat. De nou, com tenim configurat la creació dels IKs supergrosses, veuen molt grossos, ja ens va bé, realment. I de nou comprovem, si ara moc això, ja puc moure, o sigui, moc els dos IKs, ja puc moure aquests ulls. Ens va això de conya. I a més, com veieu, ja s'aplica la rotació que hem setejat aquí de que les parpelles es moguin si els ulls es mouen. Tot això ja ho tenim setejat, per tant, pugin, baixin, el que sigui, aquests ulls ja segueixen. És superxulo com queda. Molt bé, per tal de lligar els ulls, el que provarem, ho provaré aquí en directe, no sé si em sortirà bé, és de fer un constraint. Per fer el parent agafaré primer el controlador, després el IK, que ja els he nombrat, per cert, tenim el IK RI01 i l'IK LI01, depèn de si és dreta o esquerra. Així ja tenim els IK ben trobats, no? Ja m'he avançat això. I ara el que farem serà seleccionar primer el controlador, després l'IK d'aquest controlador i fem un constraint de point i desactivem el maintain offset. Per tant, quan li donem a add, ens mourà l'IK fins al controlador. Això ens interessa, perquè ara jo, si moc aquest controlador,
el personatge mirarà justament a aquest controlador, perquè al final està mirant on està l'IK. Vale? Hem lligat una cosa amb l'altra. Ara ja segueix, aquell ull ja segueix aquest controlador, que és el que m'interessa. Jo quan mogui això i ho posi davant d'un altre personatge i vull que hi hagi mirada directa, vull algo simple i visual que em digui el personatge està mirant en aquí. Per tant, si ho tenim ben configurat, tot i moure això, l'ull hauria de seguir a aquest controlador. Perfecte, anem a fer l'altre. Seleccionem primer controlador, després l'IK. Podem mirar aquí l'outliner si està bé, vale? I llavors, que no haguem seleccionat un ull que no toca, un os que no toca, o el que sigui, i anem a Constraint, The Point, important, el Maintain Offset desactivat, i Add. Perfecte. Seleccionem ara aquest controlador i ja veiem que ens segueix, els ulls ens segueixen, vale? Ara, jo diria que el que podem fer és seleccionar el fill, després el pare, vale? És a dir, primer l'IK. Espera, que he seleccionat els dos IKs, crec. Primer l'IK, perquè com el pal d'aquest IK és super llarg, si clico per aquí i faig així, selecciono els dos alhora, vale? Selecciono l'IK de l'esquerra i controlador de l'esquerra, ens assegurem, i faig P. I ara tot hauria d'estar emparentat. Per tant, jo si moc això, encara hauria de tot funcionar correctament, i de fet, si ara l'IK, sota de l'IK, borro el constraint que havíem fet, tot s'hauria de mantenir al lloc on toca. Perfecte. Si ja no tenim aquí un constraint posat, sinó que simplement tenim un parenting creat, vale? Farem el mateix amb l'ull esquerre, amb el controlador de l'ull esquerre. Agafem el fill, és a dir, primer l'IK, després el pare, el controlador, i fem P de parent. Obrim l'IK, borrem el point constraint, i en principi ja tenim això super lligadet i ben arregladet. Ara el que podem fer perquè els IKs no se'ns vegin és agafar els dos IKs amb control, seleccionem i H, i ja els amaguem, o des d'aquí. Ah no, des d'aquí no es pot amagar, així que ho hem de fer amb H. Ah no, sí, visibility off, sí, està aquí. Perfecte, doncs ara ja, si movem aquest controlador, els ulls m'han de seguir perfectament a on està això. Vale, ja ho tenim això super ben configurat. Fantàstic, tu. Ja ens funcionen els ulls. Només ens falta les parpelles. Vinga, doncs acabem amb aquests ulls. Anem a seleccionar el controlador principal, vale? Que seria el Control Eyes 01, és a dir, el groc. Seleccionem i anem a crear-li opcions. Fins ara tenim el Follow Head. Anem a crear-li unes opcions més, que serà Blink, vale? Que serà obrir i tancar els ulls. Per això anirem a Modify, afegir atributs, com sempre, i aquí afegirem 4. Vale? La idea és tenir controls de l'upper lid, lower lid, upper lid, lower lid. Per tant, començarem amb l'esquerra. Upper lid, tot junt, barra baixa L de left. Important saber exactament com heu escrit aquest nom. Bueno, aquest i els 3 següents. Per què? Perquè això després ho haurem d'escriure en on hem estat programant abans. Vale? Perquè anirà tot programat allà dins. Per tant, sapigueu que si heu escrit upper, llavors sense cap espai, L majúscula lid, barra baixa L, això ho haureu d'escriure així, literalment així. Vale? Importantíssim això. Per tant, això ho copio, ja que hi som, mínim, ni mínim ni màxim, jo no posaria aquí res, vale? Default 0 està perfecte, li afegim, li donem a add, llavors ja ens ho afegeix aquí, vale? Upper lid 0, upper lid L, 0, com ho he copiat això ho puc enganxar, aquest seria el lower lid i seguim el left, per tant afegim, tenim l'upper i el lower, tornem cap aquí i ara anem a fer el upper lid però la dreta, copio això, afegim i fem l'últim, el lower lid de la dreta, afegim. Si anem aquí ja tenim els 4 que volem. Fantàstic. Ja podem tancar aquest attribute i anem a obrir des de, crec que era Windows Animation Editors, i aquí tenim l'Expression Editors, que abans l'hem obert com fent clic aquí, amb control clic i expressions i tal. Vale, anem a obrir-ho des d'aquí, que també es pot obrir. És l'Animation Expression Editors, clico i ens obre tota la programació que teníem feta, i com l'hem guardat amb un nom i tal, ens ho ha guardat tot aquí. Perfecte, i aquí el que volem afegir, per això hem iniciat, per això era raro tota aquesta expressió, l'hem començat, o sigui, nosaltres volíem que quan es mogués aquest ull, aquí,
que l'Eyelid ens seguís una mica, no? I l'hem començat parlant del base upper lid en comptes de l'ull. O sigui, ho hem fet com del revés. Per què ho hem fet del revés? Perquè justament ara podem afegir aquí el que ens falta per obrir i tancar l'ull. Vale? Per tant, anem a tancar això en parèntesis, perquè tot això sigui una operació i puguem afegir una altra. Per tant, tanquem això en parèntesis i farem a més i obrim uns nous parèntesis i aquí ara ens hem de recordar el nom que havíem posat literalment aquí. Perquè si t'hi fixes, jo he escrit upper lid tot junt i aquí m'ho ha separat i / L i aquí no hi ha cap /. Vale? El nom que surt aquí no és realment el que has escrit, sinó que Maya interpreta una mica i si veu que hi ha una lletra majúscula al costat d'una minúscula i estan juntes, les separa. Vale? És una forma que té ell, el programa, de funcionar. Llavors aquí ficarem com ho hem escrit, que era upper lid tot junt / L, així és com ho tenia escrit, però abans, que m'oblidava, hem de posar-li el nom. És a dir, quan jo mogui, jo vull que quan moguis aquest controlador em tanquis l'ull, és a dir, el base upper lid roti en l'eix Z, per tant es tanqui, però quin objecte és aquest? El d'aquí, control eyes 01. Jo li escric aquí, control eyes 01, punt, upper lid. I ara el que fem és, mentre a control eyes 01, i dins de control eyes 01, que és el que fa aquest punt, em busques l'upper lid L, i si jo canvio això, si jo ho canvio, has de rotar-me l'ull. Realment està com del revés. Ja dic, no som molt bo, amb el tema de programació, però això en principi ens hauria de funcionar. Anem a comprovar-ho, anem a donar-li a edit, vale? No ens ha donat cap error, això és bo, i ara amb el control aquest seleccionat, amb el controlador dels ulls, vale? Si jo moc l'upper lid, li puc donar 6, veieu que m'està tancant 8, 15, 25, 80, i ja me'l tanca totalment. Tornem a 0. Una altra forma és seleccionar aquí i control mantenc rodeta del ratolí, llavors moc el ratolí dreta i esquerra i ja veig que em funciona correctament. Puc anar tancant l'ull i aquí ho veieu, obro i tanco l'ull simplement amb aquest controlador d'aquí. És una mica complex, potser ara t'has perdut de dir, hòstia, però aquí havíem fet una cosa amb l'ull i ara estem literalment posant un controlador d'un altre objecte a l'ull, que és un os. És com una cosa molt... que agafa molts objectes de diferents punts i tot ho ajunta en aquest codi, però bé, és el que és que no té més, vale? Dit això, anem a copiar exactament el mateix, és a dir, anem a copiar aquesta part d'aquí, control C, i l'enganxarem al lower lid, vale? Hem fet l'upper lid, ara ja el podem moure, però si jo vinc aquí i li dono lower lid i el moc, no fa res encara, vale? Perquè no li hem donat. Llavors venim aquí, el primer, que és el rotate Z, que és el que ens interessa, vale? de l'ull, espai, i enganxem això i acabem de fer els parèntesis on toca perquè tot ens funcioni bé. I ara aquí tenim el mateix, vale? El lower lid rotarà en Z quan l'ull roti, i ho farem menys del que toca per 0,3, per tant ho farà un 30% només de la rotació, i a més agafes el control dels ulls que jo he creat i si ara aquí ho hem de canviar, el lower, si l'usuari toca el lower lid L, posem un punt i coma que si no ens fallarà, també m'hauries de rotar el base lower lid. Li donem a edit i anem a comprovar, ara amb els dos alhora, selecciono amb el shift els dos i puc obrir i tancar l'ull si volgués completament, no? Normalment això es tancaria una mica, el de baix, vale? Una miqueta de res, deixa'm apropar-me. És a dir, tornem a 0. Normalment això es tancaria una mica i el de dalt es tancaria molt més. Que això de fet potser ho podríem fer i tot, és a dir, aquí podríem afegir, com hem fet abans, per 0.2, per exemple, i li donem a edit, i ara si jo retoco els dos a la vegada, m'està pujant la xifra igual, és a dir, 7,4, però com aquí ho estic, com en aquesta zona d'aquí, ho estic rebaixant molt a un 20% del que realment ha de ser, doncs veiem que realment tanca molt poc a baix. No? Amb aquest petit detall
Hem aconseguit potser un punt 3 en comptes d'un punt 2. Tornem-hi. No? Que tanqui una mica l'ull. Això ho aneu veient, vale? Depèn molt de com vulgueu que se us mogui el personatge. Això ho deixarem a 0. Anem a fer l'altre ull, perquè ara tenim un ull fet. Ens falta l'altre. Per tant, anem a copiar això, sense el punt i coma, ja he après el meu error. Ho enganxem aquí en un espai, vale? I ara hem de canviar els noms i afegir parèntesis, superimportant. Afegim parèntesis primer a la primera operació que havíem fet, llavors canviarem l'upper lid, que està bé, però el L no. Ara estem fent la R. Tornarem a copiar el d'aquí baix, així ja tindrem copiada l'operació i tot. Baixem i ho enganxem aquí. Amb un més, o he copiat el més? No, no he copiat el més. Amb un més aquí, espai, tanquem parèntesis, important. Fantàstic. I en principi això ho hauríem de tenir arreglat si canvio l'L per R. Perfecte, anem a Edit. No ens ha sortit cap error aquí sota. Perfecte. I ara anem a agafar tots aquests i tocar-los a la vegada. Ja puc tancar i obrir els ulls a la vegada. I ens fa ullets. O puc picar l'ullet dret només. Perfecte. Ho tenim fet, gent. Tot això ho estem retocant, repeteixo, des d'aquest controlador d'aquí. Aquest controlador d'aquí tenim que podem moure els ulls cap aquí si volem i podem tancar els ulls i obrir-los. Tot des d'un controlador sol. Bueno, abans d'entrar a l'última etapa, que ja ens queda molt poc per acabar aquest rig, anem a fer una mica de neteja, perquè no hem fet gens de neteja. Per exemple, aquest control d'aquí, el gran, no ens fa falta escalar-lo, per exemple. Així que Scale, clic dret, Lock and Hide. Rotació realment tampoc ens fa falta rotar-lo, simplement en ubicar-lo en un punt ja ho tindríem, no? Però sí que és veritat que, jo què sé, si pel que sigui mous tot el cos, no? I aquí li desactives el follow head, li treus, tornarà a punt 0, llavors potser sí que vols que es pugui rotar això perquè els ulls mirin on toca, no? Per tant, la rotació sí que la mantindré activada i que es pugui rotar aquest objecte tal com es vulgui. La visibilitat també la deixaré on i la resta també, vale? Els que hem creat també, que estiguin tots activats. I la translació, per suposat. Per tant, només hem tret d'aquí l'escale. Però, per altra banda, els de dins sí que realment no m'interessa res més que no sigui el translate. Per tant, rotate i scale, tot lock and hide. I el mateix per aquí. Si ens equivoquem, si al final diem no, al final sí que feia falta rotar-lo, es pot tornar, ja us ho vaig ensenyar, així que no hi ha problema, però en principi que només puguem moure'l una mica, no? Per si ha de fer una cosa com i després l'altra no? Que s'ha de mirar com el nas, pues que puguem fer-ho. Per altra banda, els controls de les celles sí que m'interessa que ho tinguin tot, tant escala com rotació com translació, vale? Tot m'interessa realment, perquè serà molt útil, per exemple, poder escalar això una mica, el d'aquí, per exemple, escalar-lo una mica per si volem que no tingui tant efecte, el que sigui, vale? Jo crec que ens dona molt control a les celles poder escalar-ho fins i tot. Però sí que la mandíbula, els primers controladors que hem fet, sí que realment només volem que rotin. Per tant, ni escala, ni translació, perdoneu, ni translació, ni escala, fer-ho per ordre didac, eliminem, bueno, lock and hide, perdoneu, no eliminem, i ja només podríem rotar. I de fet, bueno, deixaré les rotacions, la resta de rotacions, per si de cas, tipus, sobretot la part baixa de la mandíbula. Sí que tenim una mica de moviment com així, no? I una mica en aquest eix, vull dir, jo crec que els tres eixos ens poden ser útils per certes animacions o petits detallets de l'animació, però sí que el que és translació i rotació, perdó, translació i escala, ho podem bloquejar i amagar. Mare meva, quin lío porto a sobre. Dit això, ja ho tenim tot això net, podem, de fet, ocultar ja l'esquelet, no el necessitem veure més, i aquí tindríem més o menys el rig ja acabat, amb la cara ja mòbil, podem moure-la, podem posar-lo enfadat, content, amb les celles, el que sigui, però ens falta un detallet. Si jo vull que estigui content, per exemple, no tinc forma de moure la boca i de fer el típic somriure, no? Per exemple, com podríem fer el somriure? Perquè sí, jo puc obrir la boca com si estigués al dentista, però això no m'aporta un somriure. Com fem un somriure? Doncs aquí entra el nou menú que coneixerem avui si anem a Windows, Animation Editors, i tenim el Shape Editor. Si el cliquem, aquí no ens surt absolutament res,
Vale? I el que hem de fer aquí sota, jo la tenia bloquejada, desbloquejo la malla, li trec la R i selecciono la malla del meu personatge. Vale? En aquest cas és tot el cos, però si només tingués una malla pel cap, per algun motiu, perquè teniu un robot o el que sigui, i el cap el teniu separat de la resta del cos, doncs seleccionaria on està la cara, vale? La malla de la cara. Si la malla de la cara és tot el cos, doncs tot el cos. Vale? Selecciono aquesta malla i vinc aquí li dono a Create Blend Shape. Li dono i automàticament ens crea una Blend Shape. Didac, què és una Blend Shape? Ara ho aprendrem quan creem un target. Vale? Per ara li posarem un nom que serà Expressions. Amb dues S, Didac. Expressions. Vale, expressions. I ara sí que cliquem Add Target amb Expressions en blau, vale? Que surti en blau, i li donem Add Target. I ara automàticament ens ha creat com un subobjecte, no? Un sub-algo, que es diu Body1 i que està en mode edició, perquè està en vermell. Si jo li dono aquí, li trec l'edició. Però ara està en vermell, està en mode edició. I veieu que hi ha uns sliders. Passen de 0 a 1. I això li puc posar un nom? Què és això? De què m'estàs mostrant? Doncs bé, primer aparto això una mica, n'he fet net de tot això. Ah, per cert, els controls de l'ull, que s'han d'enganxar a la resta del cos. Importantíssim, que no se m'oblidi. Abans de fer això, treu l'edit per si de cas. Agafem els controls i anem a posar-los dins de controls. I dins del... Simplement seria dins de controls, vale? Així que seleccionem Control Eyes Follow, seleccionem Controls Group i P. Vale? Perquè tinguem l'opció de que jo, tot i moure aquest personatge, els ulls no se'n moguin si jo desactivo el follow head. Si el desactivo, se'l poso a 0. Ara, si moc el personatge, els ulls, al igual que la mà, al igual que els peus, que volíem que estigués a la barra, us en recordeu, els ulls també es quedaran allà clavats. Vale? Per defecte ho posaré en 1, que em va bé, així és més fàcil. Perfecte. Això fet, ara ja podem ocultar els controls, que m'interessa ocultar-los, per això venia tot plegat, i tornem a la mesh, això podem plegar, i seleccionem el body de nou, i li donem a edit, vale? Tornem a estar aquí. Passem a frontal, vale? Anem a veure'l des de front view, el nostre personatge. Bueno, de fet, millor perspectiva, millor perspectiva. Així tindrem més edició. Vale, us vaig ensenyar una cosa senzilla, vale? Jo vinc aquí, amb això activadíssim, sobretot, això seleccionat i el edit activat i vermell, que sigui ben vermell, important. Selecciono la malla i amb el clic dret mantingut, selecciono vèrtex. Vale? I ara amb aquests vèrtex, jo si clico la B, automàticament entro amb el Soft Selection Tool, que si us hi fixeu, em fa com una selecció més gran, selecciona molta més zona. Vale, això m'interessa, d'acord? I a part, vindré aquí dalt a l'esquerra, doble clic a la Selection Tool, l'obriré per aquí també, em va bé tenir-la oberta, la deixaré en aquesta zona d'aquí, i hi ha un apartat que es diu Soft Selection, vale? Que des d'aquí també es pot activar, ara no està activada, o sigui, desactivar i activar, vale? I veieu que em canvia com el mode de visualitzador, ara només puc seleccionar vèrtex a vèrtex, si activo la Soft Selection, activo varis vèrtex a la vegada, amb una força diferent. És a dir, jo puc augmentar aquest radius i ara és super gran, o sigui, em selecciona quasi tota la cara de cop, o puc baixar-ho molt i que em seleccioni realment poca zona, pocs vèrtex veïnals. Què puc fer amb això? Doncs selecciono aquesta zona, per exemple, i puc moure-la, i em mou de forma progressiva tots aquests vèrtex. El que més, el central, i a poc anirà movent menys i menys i menys la resta. Què permet fer això? Retocar aquesta cara i donar-li expressions. Tornem a la Selection Tool i aquí també podeu canviar les corbes, per cert, si voleu un fall off, o sigui, aquest de més a menys, podeu canviar-lo per aquí, podeu fer que sigui molt, molt, molt i de cop poc, no? O com vulgueu, vale? Jo ho deixaré per defecte, això, faré una mica més gran aquesta selecció, i sobretot, aquestes opcions d'aquí són superinteressants. Per exemple, si em poso un Fall of Mode Volume i selecciono aquí el llavi, vale? Em selecciona, jo moc, em selecciona tot el llavi, tant el de baix com el de dalt. Però si, torno amb la Q en a obrir aquest menú, li dono a Surface, fixeu-vos que ha canviat. Surface, Volume. Volume, Surface. És a dir, ara em llegirà bé la malla i si veu que un vèrtex realment ha d'anar molt lluny per arribar-hi, no? Perquè aquest vèrtex i aquest no estan connectats.
estan realment lluny entre ells. L'únic que estan molt a prop físicament, però en els loops estan molt lluny, no? Per tant, jo si selecciono aquest i ara el moc, només mourà el llavi de dalt. Vale? Això em va molt bé per si he d'obrir la boca, tipus vull fer un somriure, doncs em va molt bé tenir aquesta selecció més separada entre llavi de dalt i llavi de baix. Tornem a clicar Q perquè hi hagi les opcions aquí de Soft Selection i en principi tenim aquí també l'opció de simetria, vale? Que és la mateixa que tenim aquí dalt, exactament la mateixa està aquí baix. Podem donar-li a Topology i de nou ens farà seleccionar el mig, li dono, i automàticament jo si selecciono una banda em selecciona les dues bandes, vale? Si jo selecciono una galta em selecciona la galta de l'altre costat. Jo la puc pujar, baixar, ara el puc fer molt prim, realment porta dies sense menjar el pobre, etc. Vale, anem a fer una expressió senzilla, molt dolenta, vale? No sóc gens bo jo fent aquestes coses. Però bé, anem a moure'l, que somrigui una mica així de forma de forma creepy. Anem a seleccionar aquí una mica el llavi. Anem a pujar-li bé el llavi. A veure, seleccionarem per aquí. Realment en somriure com funciona, normalment entrem la boca així. És que comença a fer molta por, Això una mica més infladet. Aquí potser he seleccionat massa i he agafat massa nas. Amb la Q torno a la Soft Selection, baixo una mica. També crec que la puc obrir des d'aquí, amb la W clicada, per jo poder moure. Aquí també hi ha la Soft Selection, vale? I aquí puc canviar les opcions. Ho dic perquè si ho fem amb la Q, jo si clico la Q també tenim el Soft Selection aquí, però un cop cliqui la W per moure se'm desapareixerà. Així que obrim Soft Selection també amb la W seleccionada aquí, llavors ja tindrem els dos funcionant, no sé si m'he explicat bé. Potser ha pujat massa el llavi, jo el baixaria una mica més, faré un fall off més gran, no tant, una cosa així, baixarem una mica més això. Ensenyes les dents, però no ensenyes tant les genives. També depèn de la persona, depèn del somriure, depèn de mil històries. Però bé, això, el millor és que si teniu un personatge realista, us mireu al mirall, us feu fotos rient i coses així tindreu més clara la forma en com somrieu. I si teniu un personatge més cartoon, doncs mireu exemples d'altres dibuixos animats o d'altres pel·lícules així en 3D, com poden ser les de Disney i Pixar, i mireu les expressions, vale? I aquí entrem ja en si teniu una bona geometria i si heu preparat o no la geometria per certes expressions facials. Per exemple, si volem que aquí ens faci la típica arruga que se'ns fa quan somriem, que surt del nas, és una mica complicat, tot i que tenim la geometria. Així que no ens hauria de ser super hiper complex aconseguir, si això ho posem a 0,5, seleccionar tot això i que ens surti una mica més i seleccionar el de dins, potser aquest aquí, seleccionar aquest loop d'aquí i com tinc la selecció allò que em selecciona tot alhora, puc intentar ficar-ho cap a dins i d'alguna forma que em marqui més i puc sortir Object Mode, sortir un moment i veure, bueno, seria, ja et dic, és que hi ha un encanivale aquí de pebrots, fa molta por aquest senyor rient, i potser aquí aquesta zona d'aquí em falta volum, no? M'encantaria aconseguir que no fes por, però és que sóc incapaç, I el que podem anar fent és aquí tenim l'slider, podem treure un moment aquest somriure i veure si ens funciona. Podem anar-lo provant. És a dir, a veure, somriu, bueno, fa una mica de por, però realment somriu, vull dir, l'expressió hi és. Ara, fa por? Molta. Però bé, més o menys fot una por de Déu, però ens funciona. Ja tindríem, li donem a edit, llavors ja no ens surt vermell, això ens indica que ja no estem editant, per tant ja tot queda fet, i ja podem treure-li i posar-li aquesta expressió. Potser que el llavi també en queda molt endavant, potser aquest és el problema, deixa'm editar. No he barallat prou encara.
Bueno, doncs sí, fa molta por. És realment agressivament creepy, però, tot i així, crec que he aconseguit una bona expressió de riure. O sigui, crec que els músculs es mouen més o menys com m'encaixaria que es moguessin. Potser he desmuntat una mica la cara, perquè tenia una fisionomia així una mica prima, no? I jo el que he fet una mica és engreixar-la, però crec que el somriure també, com que puja tots els pòmuls cap a dalt, això ho estira una mica més, i jo crec que més o menys m'encaixa aquest somriure tan creepy. Però jo crec que més o menys estaria bé, més o menys així. Espero que els vostres personatges, que són un pèl menys realistes, tot això us funcioni molt més ràpid i sense barallar-vos tant, i sobretot no doni aquesta por. I ara la idea seria ja aquí escriure happy, no? Aquest seria l'expressió que està content, no? O smile, per exemple, smile. I una... podria ser creepy smile, no? I ara faré una altra expressió, vale? Com creo una altra expressió? Doncs selecciono expressions i add target, i a sota m'afegeixo una, vale? Desactivaré smile, no m'interessa per res ara veure l'smile, torno a partir de la malla original, vale? Que al final és expressions, és la malla original. Jo si desactivo aquest sempre veuria la malla original, però ara anem a retocar aquest, que faré que estigui surprised o... Sí, farem surprise, és que no sabria com dir-li. Però bueno, obriré la boca, faré com una O amb la boca, ho intentaré, vale? Per fer l'expressió de surprise sí que hauria d'obrir la mandíbula una mica per aconseguir millors resultats, i això ho podem fer, cap problema. Venim aquí al Controls Group, obro i amb la H visualitzo els controls i obro una mica el que és la mandíbula. Tipo una cosa així, no? Que estigui una mica oberta i que pugui fer la O amb la boca. I ara retocaré la malla. Vale, m'he estat barallant un rato i he aconseguit això, vale? Passaria d'obrir la boca així, que per defecte, bueno, l'obra Regolinchi, el meu personatge, a que es posi com Vale, realment es podria millorar moltíssim. El control que tens amb aquestes eines d'anar movent i tal no és excel·lent, vull dir, compares això amb un programa de modelatge orgànic i tal, i realment d'escultura, vaja, i és realment curt i em podria passar moltes més hores, Aquí realment hauria d'haver-hi molta més dedicació. Òbviament això no deixa de ser un tutorial i espero que no feu expressions com aquesta, que són una mica creepy. Però bé, un altre fet a tenir en compte és, si tornem la cara a la normalitat i jo torno la rotació de la mandíbula baixa a la normalitat i activo certes expressions, veureu que tenim un problema, i és que s'atravessen, no? Perquè la malla està pensada perquè baixi en certa forma quan la boca està oberta, no? Ara sí que la sorpresa és forta, però clar, si la tanco l'expressió no funciona, vale? Així que no sempre funcionen les expressions, no són expressions funcionals en tot moment, d'acord? Només funcionen si baixem la mandíbula o si la pugem en cas del somriure. Per exemple, si al somriure aquest baixo la mandíbula, veieu que aquesta part es dobla de forma molt rara. Si poso la topologia, veureu que fa coses estranyes, vale? Però clar, si jo aquí dic, vale, ho arreglo i ho deixo tot correcte, perquè somrigui amb la boca oberta, després no es veurà bé quan tanqui la boca. Que ara sí, si jo tanco la boca, el somriure es veu perfecte. Vale? És a dir, heu de tenir en compte això, que si voleu una expressió en concret, necessitareu saber més o menys quin tant per cent de boca ha d'estar obert. Per exemple, en el cas de l'smile, no pot estar oberta. En el cas del surprised, haurà d'estar oberta un 15, amb una rotació de 15 o 16, vale? Per anar bé, perquè si no, no funcionarà.
Però vale, més o menys, tenim dues expressions, vale? Vosaltres, jo el que us recomano en aquest cas és practicar, sobretot, perquè al final aquesta eina li vas pillant el truc a mesura que vas aprenent dels errors, i després mirar el vostre projecte, és a dir, la vostra animació, quines expressions de cara necessitareu. El personatge sempre estarà amb por a la cara, llavors només cal una, de por. Per exemple, podeu fer una de por amb la cara, amb la boca oberta, i una de por amb la boca tancada, perquè pugueu canviar d'una a l'altra i no se us trenqui la malla, per exemple. És a dir, prepareu bé quines expressions necessiteu, feu les que facin falta, de nou, expressions, add target, i aquí en tindríem una altra. Si voleu eliminar una perquè no us ha quedat bé, elimineu amb la bessura, vale, d'aquí dalt. I llavors aneu introduint totes aquelles expressions. Si el personatge només somriurà i de cop es posarà sèrio, doncs podeu posar dues, smile i serious, i ja està, vale? La resta queda fet. Amb això vull dir que no cal que fem milers d'expressions que no utilitzarem. Anem a utilitzar el temps amb cap i anem a només dedicar les hores que faci falta i fer un somriure que sí que es veurà l'animació molt més currat perquè li dediques més temps que no tenir 15 possibles expressions facials i que només n'utilitzis una i has dedicat una quinzena part del temps en aquella expressió que es veurà tota l'estona, no? Per entendre'ns, és a dir, optimitzeu el temps i feu les expressions només que facin falta. Que al final veieu que aneu de fer una altra, doncs torneu aquí i en creeu una nova. Simplement així, vale? Però bé, en principi, calculeu bé, prepareu bé, que no hagueu de tornar aquí ni res, i tingueu les expressions que us facin falta. En aquest cas jo només posaré dues, però podríeu tenir un llistat infinit d'expressions. En principi, potser hi ha un finit, potser pots fer 1024 expressions només, ni idea, però en principi en pots fer moltes, vale? Dit això, només queda fer una cosa, que és ficar aquests dos sliders de 0 a 1, ficar-los en algun controlador, de forma que quan jo estigui animant, al igual que aquí puc tancar i obrir els ulls, doncs que pugui activar o desactivar el somriure, activar o desactivar la sorpresa, etc. Com faig això? Doncs venim a Modify, Add Attribute, amb... jo en aquest cas posaré els meus atributs, això per ara ho trec, en el cap. Vale? Aquest serà el meu controlador on tindré els atributs de cara. Ho podríeu posar aquí els ulls també i tenir tot aquí, l'únic que serà un llistat enorme de coses, però podríem posar, per exemple, aquí, en el cap. Vale? Jo quan seleccioni el cap aquí podré decidir si vull que estigui feliç, trist, enfadat, preocupat, etc. Vale? Totes les expressions que vulgueu. Llavors, vinga, Modify, afegir atributs amb el cap, amb el controlador del cap seleccionat. Vale? I el que anem a fer és... En el meu cas posaré Happy, a veure, tenia el Happy i què més? Happy, no, Smile i Surprise, no? Doncs anem a afegir primer Smile. Vale, farem mínim de 0, màxim d'1, no volem que vagi més enllà. Li donem a Add i ens l'afegeix aquí a la dreta. Tornem a l'Add Attribute i anem a afegir el Surprised. Surprised. De nou, mínim de 0, perdó, màxim de 1. I OK, i ens tancarà això i tenim Smile i Surprise en el meu cas, vale? Si vosaltres en teniu 6, doncs afegiu les 6, vale? Amb els noms corresponents que us hagueu anat posant aquí per trobar-los fàcilment. I ara, el següent menú ja el coneixem, això ho podem tancar, per cert, i això també. I el que farem és obrir un menú que ja coneixem, ja l'hem fet servir, que està a Windows, General Editors, i és el Connection Editor. Cliquem i ens obrirà això, que ja coneixem. Vale, aquí per defecte ens ha obert a l'esquerra el control que ja teníem seleccionat, així que ja ens va bé, vale? El controlador que teníem seleccionat, que acabem de crear, Smile i Surprise, ho tenim aquí, i si us fixeu ja surt Smile i Surprise d'aquí per connectar-los, i el que haurem de connectar aquí a la dreta per tal de que es relacionin és la malla. Seleccionem la malla, Reload Right. Per defecte, quan tu carregues la malla aquí, no ens apareix res que necessitem ara mateix. Per què? Hem de venir aquí a la dreta i clica a Expressions. I si us fixeu aquí dins d'Expressions tenim l'Smile i el Surprised, vale? Dins de la malla. Això literalment, si jo ho activo, si jo poso 1, veieu que està somrient el personatge. Si jo poso 0, o sigui, és exactament el mateix que hem estat fent abans. Vale? És a dir, que aquí estan guardades les expressions. Al final està tot dins la malla, guardat. Ara que hem obert aquest menú, si tornem a Reload Right, ens apareix més opcions, vale? D'alguna forma el Maya ha dit, ai sí, que hi ha més coses, espera, és veritat, que no me'n recordava, no? Per defecte, per algun motiu no t'ho obre. I ara si cliquem al plus aquest de Wait, veurem les nostres expressions. En el vostre cas poden ser 6, poden ser 8, poden ser 16, no crec que en feu tants, espero que no en feu tants, i les poques que feu, que necessiteu pel vostre curt, doncs allò, li dediqueu més temps, no? Perquè ja veieu que no, fàcil no és.
Llavors només ens falta el que seria la relació. Comencem per Smile i li direm que Smile es relaciona directament amb Smile. Perfecte. Surprised. Surprised. I ja podem tancar. Ja ho hem fet. Ara, en principi, si venim aquí al controlador del cap, podem venir a Smile i dir-li vull que estigui somrient. Li escric un 1, li dono a intro i ja torna a estar en el seu modo creepy. Però això ara ja l'animador ho pot fer des del controlador del cap. Podríem fer un controlador a part, jo que sé, aquí sobre els ulls que digui Expressions i clicar-lo i que ens obrís les expressions. Ho podem fer de moltes formes. Jo ho faig aquí al cap, així aprofitem ja controladors que ja existeixen. Però bé, aquí tindríem, i fins i tot es poden barrejar dos, podem fer que somrigui i a la vegada estigui surprised, cosa que crec que no encaixa molt, però segur que hi ha algunes expressions que es poden barrejar per fer-ne una extra, no? No lo sé. La veritat, no en tinc ni idea, Aquí ja desconec. Però bé, això seria tot el que heu de conèixer per arribar a fer el vostre rig del vostre personatge. Amb això hauríeu de ser capaços d'arribar a animar el personatge. Hi ha molta cosa, és molt confús, hi ha molts elements a tenir en compte, hi ha moltíssima informació. Aquests vídeos no han estat més que una llau enorme d'informació a l'hora de riguejar un personatge. Espero que el fet de que aquesta informació estigui en mode tutorial us faciliti una mica el poder tornar enrere i dir, a veure, això no ho he entès massa, torno a mirar-ho, i fins i tot, de nou, correu electrònic per si teniu dubtes. I fins aquí arriben els tutorials de rigging. Han estat 4 en total, molt densos, però bé, espero que us hagin servit, espero que us hagin ajudat a crear el rig del vostre personatge. Com sempre, dubtes, correu electrònic i classe, i ens veiem en pròxims tutorials. Vinga, adeu gent!